començar la sessió plenària del mes d'abril. I en primer lloc, excusant l'assistència del senyor Jaume Montserrat Baquer, que per un tema personal no ha pogut assistir. El primer punt de l'ordre del dia és aprovació de l'acte de la sessió anterior. Intervencions? Senyora Vidal, senyora Massotí, senyor mestre, no? Per tant, passam a votar el primer punt de l'ordre del dia. Vots a favor del primer punt? S'aprova per unanimitat. Punt 2 de l'ordre del dia. Aprovació de la documentació relativa a l'estructura organitzativa vigent perdoneu, de l'Ajuntament de Felanitx. Bé, el que feim és que després de molt d'anys s'aprova l'organigrama de l'Ajuntament de Felanitx, un organigrama nou. Com heu vist, du bastant d'anys en marxa i ha estat molt d'any paralitzat. Va començar dia 18 d'agost del 22, on van anar fent les primeres reunions de dins aquests darrers 4 anys, i per tant és una relació de lloc de feina quasi més de 20 anys d'integritat. La veritat és que hem d'agrair a la mesa negociadora tota la seva feina, totes les seves propostes. Se va dur la primera proposta d'organització de feina, se van anar fent al·legacions, se va donar un pla per al·legar, se va acabar el pla per al·legar. Després se va veure que hi havia hagut d'ofici unes determinades errades en determinat col·lectiu, se va anomenar i ara se va dur la darrera aprovació. I a la darrera mesa se va poder aprovar aquest document, que una vegada ara aprovat, un altre l'hem de remetre a la Conselleria de Treball i a Delegació del Govern. Ells tenen 15 dies, aquestes dues administracions, per dir-nos què troben d'aquest organigrama. Si en 15 dies no ens han dit res, s'entén l'organigrama automàticament aprovat. El que vàrem acordar a la darrera mesa negociadora va ser que se crearà una submesa dins la mesa negociadora per començar a fer la feina del que suposa punt valor per al que suposa les retribucions econòmiques. Però en manco, la primera passa, que és molt important, és poder tenir un organigrama adaptat a la realitat actual. Tot i que és un document viu i que cada any hi ha compromís per part d'aquest equip de govern i segurament que per tots els equips que puguin dirigir aquesta corporació municipal, que cada any se farà una reunió amb els representants del personal per veure que si s'ha de modificar res, si no s'ha de modificar res i quines propostes hi pot haver per millorar aquest organigrama. Intervenció, senyora Vidal. Intervenció, senyora Massotí. Senyor mestre. Per tant, passaríem a votar el primer punt que diria. Primer, aprovar el document elaborat per l'entitat contratista del Servei de l'Elaboració de la Redacció de Lloc de Treball de l'Ajuntament de Felanitx, Rodríguez Vinyals, SL, presentat dia 12 de febrer del 2024 amb el títol Documentació relativa a l'estructura organitzativa vigent de l'Ajuntament de Felanitx, relatiu a la determinació de l'estructura organitzativa organigrama, inventari de lloc de treball i la seva descripció definitiva, els efectes de poder comptar amb un instrument d'ordenació del personal d'aquest Ajuntament de cara a la seva organització i bon funcionament complint amb el principi de racionalització de recursos. Publicar l'anunci corresponent en el Butlletí Oficial de les Illes Balears. Tercer, adaptar aquest document siscau de cara a exercicis futurs i les possibles noves necessitats a nivell d'ordenació de recursos humans i la seva organització en la forma que es consideri més convenient de cara als interessos públics. Quart, escriure el personal de l'Ajuntament de Felanitx el lloc de treball que correspongui segons l'inventari del lloc establert en el document aprovat mitjançant la resolució corresponent. Vots a favor? 8 vots del Partit Popular, 1 del PI, 1 i 4 del Bloc. Vots en contra, cap, abstencions, 2 del PSOE i 1 de Vots. Gràcies. Abans de seguir la plenària, perdoneu, perquè també ha començat excusant l'assistència del senyor Montserrat, vull dir que avui a la plenària no se transmeteix en directe per un motiu molt personal de la càmera d'un
Gori Vicenç, jo crec que en nom de tots li podem fer arribar el nostre més antic condol i que, per tant, aquesta plenària demà sí que després serà pujada a les xarxes socials. Estem d'acord? I, per tant, també ho volia dir. Punt 3 de l'ordre del dia. Expedient 873-2024 de modificació de les bases d'execució del pressupost 2024 i increment de la subvenció denominativa d'ACESMA. Senyora Obrador, té la paraula. Bon vespre a tots i totes. Bé, com ja sabeu, sempre l'Ajuntament de Felanitx ha col·laborat amb l'entitat d'ACESMA donant una subvenció nominativa d'uns 13.000 euros. I enguany, com també ja sabeu, estan habilitant un espai aquí en el carrer de Demà per fer un centre de dia i per això hem vist convenient incrementar la subvenció als 15.000 euros. A més, també els ajudam econòmicament a la dotació de mobiliari donant-li una subvenció puntual d'uns 30.000 euros. Així fem un total dels 45.000 que rebran aquest any. L'any que ve tornarem a la que hi havia hagut fins ara de subvenció nominativa dels 13.000 euros aproximadament. Gràcies. Gràcies, senyora Obrador. Senyora Vidal, intervencions. Senyora Massutí, intervenció del senyor Hidalgo, sí? Sí, bon vespre. Bé, nosaltres li votarem a favor. Només és una, dues qüestions. Primera, si se sabia amb interioritat aquesta intenció de fer la subvenció perquè no estaven els pressupostos, i després si se pot detallar un poc més quin és l'objectiu de l'edifici que estan reformant en el carrer de la Mà. Gràcies. Si es pot donar un poc més d'informació. Gràcies. Gràcies, senyor Hidalgo. Senyor Mestre? No. Senyor Obrador? Respecte a l'edifici, just podria dir-te que han habilitat una planta de moment. En el futur tenen pensat també habilitar la part de dalt. Una part serà de centre de dia i l'altra seran habitacions, 7 habitacions. Llavors, respecte a la subvenció, teníem pensat i ho havíem acordat amb ells que faríem aquest any donar-los uns 15.000 euros i l'any que vingués davant 15.000 més, per no fer-ho tot de cop. Ells havien fet una valoració de més o manco el que necessiten dels mobles i m'havien dit que serien uns 30-36.000 euros. Per tant, ho havíem acordat així. Què passa? Que ells mateixos es van adonar de que enguany han de fer la justificació de la seva subvenció. I, clar, per justificar ho necessiten que les factures siguin d'enguany. I per això els donem tot el cost de ser després, els fem enguany i ells també poden justificar-ho. Gràcies. Senyor Hidalgo, vol donar a parlar? Ja ha quedat clar. Els continguts que donàvem nominativament uns 13.000 euros. I vàrem acordar que, a més de la nominativa, li augmentaríem els 15.000 euros. I ara afegim a damunt d'aquest 13 més 15, més 15.000 més, perquè si no ells poden perdre part de la subvenció que han de poder justificar. Aquest, no sé si ara ha quedat una mica més aclarit. D'acord. Per tant, passam a votar. Aprovar inicialment la modificació de la base 38a de les bases d'execució del pressupost per tal d'incrementar en 15.000 euros la subvenció nominativa 2024 de l'entitat d'ACESMA. Es posarà aquest acord al públic previ anunci del Butlletí Oficial de les Illes Balears per 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar la reclamació davant del ple. L'acord es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'haguessin presentat reclamacions, en cas contrari el ple disposarà un termini d'un mes per resoldre-les. Tercer, una vegada definitivament aprovat l'acord, serà publicat en el Butlletí Oficial de les Illes Balears. Així mateix se'n remetrà còpia a l'administració de l'Estat i a la comunitat autònoma. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 4 de l'ordre del dia. Modificació 5a de crèdit i crèdit extraordinari i suplement de crèdit. Senyor Acosta, per favor. Sí, buenas tardes a todos. Bueno, tal como explicamos en la comisión informativa, traemos una modificación de crédito, la quinta, y básicamente es la voluntad de este equipo de gobierno para llevar a cabo unas actuaciones necesarias para lo que es la mejora del municipio. También llevamos una partida para asumir unas indemnizaciones derivadas de los procesos de estabilización de personal.
Y bueno, visto el informe de intervención favorable, se propone al Pleno las siguientes modificaciones, que como siempre las modificaciones que llevamos las dividimos en dos apartados, un apartado de capítulo sexto, más de inversión, que está formado por la expropiación del solar del Carrer Español con 35.000 euros, instalaciones con todos inteligencia, vestimenta y copotable 19.000 euros, de sellería de Puerto Colón, 350.000 euros, inversión para infantil, 80.000 euros, subvención de ACESMA, 15.000 euros, que es la que hablábamos anteriormente, George Infantil, Patti de Hey, Joan Capó, 25.000 euros, adquisición de brigadas, 60.000 euros, un total de 584.000 euros, que lo sacamos evidentemente del remanente. Después tenemos un segundo apartado B, que sería más un capítulo de partida número 2, de mantenimiento, y partida 1 de personal. Este apartado B es la reacción del Plan General de Ordenación Urbana, 50.000 euros, mantenimiento vías públicas, 50.000 euros, mantenimiento infraestructura y jardín, 25.000 euros, mantenimiento jardín Puerto Colón, 10.000 euros, suministramiento varios, festa y jogres, 12.000 euros, altos despeses de funcionamiento, promoción de sport, 15.000 euros, despeses de promoción turística, 15.000 euros, mantenimiento que mirona, 20.000 euros, indemnización, estabilización, que es la partida del presupuesto que hablábamos de indemnizaciones por estabilización, 11.000 euros, un total de 208.000 euros. El total del apartado A y el apartado B suman unos 792.000 euros. Bien, si tenéis, ya comentamos un poco las partidas en comisión informativa, pero si tenéis alguna duda sobre las partidas, pues no lo hacéis saber. Gracias, señor Acosta, señora Vidal, señora Massutí, señor Hidalgo, señor Mestre. Sí, gràcies, senyora Batllosa. Veiem que tornen a dur aquest punt per separat, com es d'agrair una altra vegada. Les inversions ens pareixen bé, per tant, les votarem a favor. No així l'altre punt. L'altre punt torna a ser el punt dels malgastos, del punt d'aquells que no van saber pressupostar quant era hora. El veig avui fa molt votar-lo en contra, perquè hi ha la redacció del Pla General d'Ordenació Urbana. Per tant, en aquest sentit, en aquest punt, i només per això en concret, ens estendrem. Tot i que la nostra, ja saben que la nostra tònica amb aquests punts, quan torna a ser que som en el mes d'abril, és la cinquena modificació de crèdit, i manteniment de vies, i manteniment d'infraestructures, i manteniment de jardins, i subministraments, i altres despeses, i bases, i promoció turística, i camins rurals, i una cosa darrere l'altra, no sé com arribaran en desembre. Per tant, ja li anuncio, votarem a favor en el primer apartat i ens estendrem en el segon. Gràcies. Gràcies, senyor Mestre. Senyor Acosta. Bé, sí, puedo entender esta diferencia de voto, porque para ello también sabemos un poco es un motivo por qué lo hacemos. Pero usted ha comentado que era la quinta modificación de crédito. Tengo que solo hacer una postilla. El interventor, bueno, por unos motivos personales, estará ausente durante 3 o 4 meses, y de aquí que hayamos adelantado un poco lo que son todas las modificaciones de crédito. Yo nunca diré que no será la última, pero puede estar entre las últimas que haremos, se supone. Gràcies, senyor Acosta. En quant a la intervenció que ha fet el senyor Mesa, per aclarir, perquè ho vàrem contar a la comissió informativa, però ho expliquem aquí més que res per als espectadors que puguin mirar aquesta plenària, en quant a el que suposa la redacció del Pla General d'Ordenació Urbana, simplement expliquem que és que hem d'acabar el contracte que teníem fet, perquè hem de contractar que mos s'ha remost la redacta i perquè mos l'han demanat així en les esmenes, des que mos han arribat els informes del Consell de Mallorca, una ampliació del que és el catàleg de patrimoni, d'acord? Per tant, hem d'acabar el contracte fet fins aleshores amb el mateix que el redactor, perquè un dels informes de delegacions és que hem de fer unes millores en tot el que és la redacció del catàleg i seguirem contractant el mateix equip, evidentment, però necessitem fer un tall i aquest dos mes de més és el que no estava previst per poder donar sortida a l'informe d'esmenes de deficiències que ens han remès des de patrimoni del Consell. D'acord? Ho vaig explicar a la comissió informativa, simplement és exactament això.
Per tant, passaria. Primer, aprovar inicialment l'apartat... Aprovar inicialment l'apartat A de l'expedient de modificació del crèdit número 5 del 2024 del vigent pressupost per crèdit extraordinari i suplement de crèdit finançat en càrrec i el romanent líquid de tresori d'acord amb el següent detall. Expropiació solar i carrer espanyol 35.000 euros, instal·lació amb comptadors intel·ligents d'abastiment d'aigua potable de 9.000, deixalleria de Porto Colom 350.000, inversió en parcs infantil 80.000, subvenció d'Aferma 15.000, jocs infantil Pati Feip Joan Capó 25.000 i adquisició de vehicle de brigada 60.000. Això posa un total de 584.000 euros i els ingressos surten de romanents de tresoreria i despesa general 584.000. Es posa aquest acord al públic previ anunci del Butlletí Oficial de les Illes Balears per 15 dies, durant el qual els interessats podran examinar-lo i presentar reclamacions davant del ple. L'acord es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'haguessin presentat reclamacions, en cas contrari el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Una vegada definitivament aprovat l'acord serà publicat, resumit per capítols en el Butlletí Oficial de les Illes Balears. Així mateix se'n remetrà còpia a l'administració de l'Estat i la comunitat autònoma. Per tant, passam a votar aquest primer apartat. Per això ho duim separat. Vots a favor d'aquest primer apartat? S'aprova per unanimitat. Passam en el segon. Aprovar inicialment l'apartat B de l'expedient de modificació de crèdit número 5 del 2024 del vigent pressupost per crèdit extraordinari i suplement de crèdit finançant en càrrec i el romanent líquid de tresori d'acord amb el següent detall. Redacció general d'ordenació urbana 50.000 euros, manteniment de vies públics 50.000 euros, manteniment d'infraestructura i jardins 25.000 euros, manteniment de jardins en Porta Colom 10.000 euros, subministrament vàrid festa Llogueret 12.000 euros, altres despeses de funcionament, promoció, esport, 15.000 euros. Despeses de promoció turística, 15.000 euros. Manteniment i camí rural, 20.000 euros. Indemnització de desestabilització, 11.000 euros. Suma un total de 208.000 euros. Els ingressos, romanent de tesoreria per despesa general, també 208.000 euros. Es posa aquest acord al públic previ anunci del Butlletí Oficial de les Illes Balears per 15 dies, durant el qual els interessats podran examinar-la i presentar reclamacions davant del ple. L'acord es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'haguessin presentat reclamacions, en cas contrari el ple disposarà un termini d'un mes per resoldre-les. Una vegada definitivament aprovat l'acord serà publicat, resumit per capítol del Butlletí Oficial de les Illes Balears. Així mateix s'han remetrat còpia a l'administració de l'Estat i la comunitat autònoma. Vots d'aquest segon apartat, vots a favor, 8 del Partit Popular, 1 del PI, 1 de vots, vots en contra, cap, abstencions 6, 4 del Bloc i 2 del PSOE. Gràcies. Punt 5è de l'ordre del dia. Expedient 898-2024, reconeixement extrajudicial de crèdit. Senyor Acosta, té la paraula. Sí, hola, buenas tardes. Bueno, traemos al pleno lo que es el reconocimiento extrajudicial de créditos, el 08-2024. Ve, como bien sabéis, un reconocimiento de crédito son facturas presentadas en el 2024 de otros ejercicios anteriores. Hemos dividido en dos apartados repetitivas o que superan lo que es la ley de contratos al año, que son 15.000 euros, o puntuales con memoria, que son 9.748,34, que están todas correctas. Simplemente venimos, bueno, pues a salvar la discrepancia y bueno, simplemente el total hace un 62.000 euros, 321,50. Gracias, señor Costa. Señor Vidal. Senyora Massutí o senyor Hidalgo? Senyor mestre? Sí, gràcies, senyora Vildesa. Senyor Acosta, espero que no me torni a tirar pilates fora. El número 8. El reconeixement extrajudicial de crèdit número 8 de l'any 2024. Som en el mes d'abril. No me torni a tirar pilates fora, no me torni a dir que és un tema de serveis de la casa quan el seu equip de govern és especialista en dur reconeixement extrajudicial de crèdit i dur modificacions de crèdit contra el romanent de tesoreria a la vidriola que té aquesta casa. A més, en molts casos, com aquí, perquè un reconeixement extrajudicial de crèdit no deixa de ser una gestió deficient de la despesa. I aquí es ve que hi ha factures que són del 23, que per ventures proveïdors d'entrades quan no era hora. Però també hi ha altres que són repetitives. I per ventures ja es ven aquí aquest ajuntament, o aquest equip de govern, millor dit, se plantegi
una altra manera en la gestió, sobretot dels contractes menors i sobretot també d'aquelles despeses repetitives, mitjançant sigui un sistema dinàmic d'adquisició, mitjançant sigui aprofundir en les licitacions, però simplement, vull dir, és que no li podem votar a favor, estem xerrant de reconeixement número 8 d'enguany. Ens estendrem perquè si no hi hauria aquest enriquiment il·lícit de l'Ajuntament, perquè les feines estan fetes, però tot repetir, no podem estar d'acord, no podem votar a favor d'una cosa que és un tractament i una gestió ineficient, ineficaç i poc efectiva dels béns públics. Gràcies. Gràcies, senyor Mestre. Senyor Acosta. Duc bastant d'anys i quan vostè governava duen també moltes estudis judicials. Pot ser, o sigui, la realitat és que no agradaria que els proveedors pues, siguin més eficients a l'hora de presentar la factura, però el món ideal i els unicornis no existeixen. O sigui que, creu que li digui, m'agradaria que fos tot més realista i més ideal, sí, però digui-me quina factura d'aquí vostè llevaria. O sigui, si són proveedors fenitxers, la majoria. És molt fàcil dir fer plets i de licitacions i amb això estem fent un ple de licitació de jardineria, però bueno, crec que no passam de com se diria en castellà, de castany oscuro per ara. Gràcies, senyor Acosta. Per tant, passaríem a votar primer. Salvar la discrepància i intervenció de secretaria i seguir la tramitació de l'expedient de reconeixement judicial de crèdit 8/2024 per l'aprovació de la relació de factures objecte del present atès i el fet de no pagar-les produir un clar enriquiment injust que imposa en aquesta administració la compensació del benefici econòmic rebut. Segon, aprovar l'expedient 8/2024 de reconeixement judicial de crèdit d'acord amb les relacions d'obligacions senyalades, els antecedents del present, encàrrec i les aplicacions pressupostàries del pressupost municipal vigent. Tercer, declarar que de la resolució de l'expedient de reconeixement judicial de crèdit no s'han apreciat responsabilitat per dany ni perjudicis a l'hisenda municipal. Vots a favor d'aquesta aprovació? 8 vots a favor del Partit Popular i un del PIB. Vots en contra, cap, abstencions, 4 del bloc, 2 del PSOE i una de vots. Gràcies. Punt 6 de l'ordre del dia. Bonificació a l'impost sobre construcció d'instal·lacions i obres de l'expedient d'obra 2023-160. Aquí fa referència a la entitat, a Proscom, aquí on va dur a terme la climatització de dues sales, d'acord? I com bé sabeu, per poder fer la bonificació, l'has de demanar abans de que te donen la llicència. En aquest cas, una vegada va donar la llicència, varen demanar la bonificació. Per tant, té, diríem, la discrepància que pugui tenir, però el manco, l'equip de govern, va dur a plenari perquè considera que la feina que fa social aquesta entitat pot tenir la bonificació del 95% de municipal de construcció d'instal·lacions i obres. Intervenció, senyora Vidal. Intervenció, senyor Hidalgo, senyora Massutí. Intervenció, senyor Mestre. Per tant, votaríem el punt que diu bonificant un 95% l'impost sobre construcció d'instal·lacions i obres corresponent de l'expedient d'obres 2023-160 al promotor de les quals ha Proscom Fundació. Vots a favor d'aquesta bonificació? S'aprova per unanimitat. Gràcies. Punt 7 de l'ordre del dia. Aprovació del conveni de col·laboració a la Conselleria d'Educació i Universitats per al finançament i l'execució de les obres de millora de les infraestructures educatives del terme municipal de Felanitx. Senyora Obrador. Sí, gràcies. A final d'any, com ja sabeu, varen rebre la visita a tots els centres escolars del municipi del Conseller i, bueno, junts, tant amb l'equip directiu del centre, els professors i el conseller mateix, varen poder veure quines eren les necessitats i les inversions que havien de fer cada centre per millorar-lo.
A partir d'aquí vàrem acordar fer un conveni de col·laboració allà on la conselleria ens donaria tots els costos d'aquestes obres i nosaltres, per la nostra banda, posaríem el que ve a la mà d'obra, la redacció dels projectes. En aquest conveni, com heu vist, bé, a part d'aquest objectiu ben detallat, també hi ha les intervencions detallades, l'estimació temporal i la planificació econòmica prevista de cada una de les obres que durem a terme. N'hi ha de més senzilles, o algunes que ja han donat per equipades, com el pati de Joan Capó, com vos deia, altres més senzilles que veurem dins aquest any i finalment altres amb més pes, com és el tapadero de Sort o de Joan Capó mateix, que sí que ja serà d'aquí ara l'any que ve. Però se preveu que en octubre, setembre-octubre de l'any que ve, totes aquestes obres estaran fetes. Així que crec que podem agrair aquests 800.000 euros perquè totes aquestes millores crec que se veuran en el dia a dia de les escoles. Gràcies. Gràcies, senyor Obrador, senyora Vidal, senyor Hidalgo, senyora Massotí, senyor mestre, no. Per tant, passaríem a votar. Bé, és que realment hauríem de detallar tot el que és el conveni, no és així, senyor secretari? Que hauríem de detallar, hauríem de llegir tot el que és el conveni. Per això t'anava a dir, de cosa, bon... Espera. No ho estem, no m'ho de cosa. Basta això. En base als fets i fonament dels drets disposats i predictament de la Comissió Informativa d'Economia i Assumptes General proposa per l'Ajuntament de Falent d'adopció del següent acord. Primer, aprovar en els mateixos termes que es transcriu a continuació el conveni de col·laboració de la Conselleria d'Educació i Universitat per al finançament i execució de les obres de millora de les infraestructures educatives del terme municipal de Felanitx. Nomenar les següents persones per formar part de la Comissió de Seguiment de Representació de l'Ajuntament de Felanitx, senyora Marina Obrador Obrador, regidora d'Educació, senyora Joana Maria Drové Mas, arquitecta tècnica de l'Ajuntament. Tercer, facultar la validesa per l'assignatura del conveni, així com els documents necessaris per fer efectiu aquest acord. I aquí on us hauria de detallar tot el conveni, que no ho detallaré, suposo que l'heu llegit. Vots a favor d'aquests acords? S'aprova per unanimitat. Punt 8 de l'ordre del dia. Moció del grup municipal Bloc per Felanitx, Més Mallorca, per demanar a les administracions que comprin aliment produïts a Mallorca d'acord amb criteris objectius de baixes emissions de gasos d'efecte hivernacle. Senyor mestre o senyor Rosselló. Bé, bon vespre a tothom. La moció que duim avui a votació, bé, a debat i votació, és una moció preparada, redactada, per Unió de Pagesos, que ha presentat a diversos consistoris ja de Mallorca i en les majories quals s'ha aprovat. Suposo que ve arrel una mica de les protestes a nivell de sector primari que hi ha hagut els darrers mesos i crec que fa unes demandes molt de sentit comú, molt plausibles i molt, crec que se fan de bon acceptar per tots els grups polítics, que és allò tan senzill d'intentar que les administracions públiques donessin exemple de que en tota aquella contractació que impliqui comprar aliments, s'imposin criteris de proximitat i se doni preferència en aquells productes de quilòmetre zero, en aquells productes produïts a Mallorca, en aquells productes que en definitiva produeixen una petjada de carboni molt menor d'un producte, del mateix producte provinent d'altres bandes. És veritat que hi ha una normativa europea que sempre ens passa per damunt en aquest sentit, però sí que hi ha moltes petits escletxes legals on es podien fer plausible aquestes mesures. I simplement això, instam en el ple a que
insti de l'Ajuntament i d'altres institucions, com l'Ajuntament, com el Govern Balear, el Consell de Mallorca, a que intentin tenir en compte aquests criteris a l'hora de contractació públiques que afectin el subministrament de productes alimentaris. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Selló. Intervenció, senyora Vidal. Sí, gràcies. Bé, en relació amb aquesta moció, sí que és vera que és una moció que s'ha dit a altres municipis, però aquesta gestió que vostès demanen ara, durant 8 anys s'hagués pogut fer i no s'ha fet, però sí que és vera que aquesta gestió s'està fent actualment en el Consell de Mallorca, és l'equip de... encarregat de gestionar, com és per exemple vots en l'àrea de medi ambient o cooperació local, ja estan fent feina sobre això, ja hi ha un procés de tramitació i me dóna la sensació que amb aquesta moció estan aprofitant un poc aquest limbo de temps que sabeu que du la burocràcia per intentar un poc apropiar-vos d'aquesta gestió. Ja s'està fent feina amb això, s'està intentant adquirir les contratacions, els aliments d'aquestes contratacions que siguin 100% de les nostres illes, és difícil. Està clar que estem limitats en segon quines adquisicions, però encara així se fa tot el possible. Sí que és veritat que em sorprèn que en aquesta moció vostès només anomenin Mallorca. Crec que s'hauria de promocionar el que seria el consum de les illes en general, un poc també per afavorir, ajudar o beneficiar també les altres illes com poden servir a Menorca o Formentera. En aquest cas, nosaltres ja ens hem posicionat a favor d'aquesta defensa, per exemple, de les fàbriques de sobrassada en aquest cas, i un poc també ens hem queixat de la sustracció o l'intent de apropiar-se aquesta cultura o aquesta tradició nostra com passa la sobrassada per part de Catalunya. Per tant, nosaltres estem d'acord amb molts d'aquests punts d'aquesta moció, però sí que és veritat que ens sorprèn que, com sempre, duia un poc aquest caire mediambiental que sempre duim a totes les mocions, però vots en aquest cas s'estendran aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyora Massut i senyor Hidalgo. Bon vespre. Sí, nosaltres li votarem a favor d'aquesta moció, considerant que bé, tot el que sigui millorar el tema de les emissions i un consum més responsable i més eficient, tot suma i votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Hidalgo. Jo parlaré en nom de l'equip de govern i aquí sí que sumo tota la responsabilitat jo mateixa perquè, com bé vostè ha explicat, senyor Rosselló, aquesta moció està presentada a tot l'Ajuntament de Mallorca, d'acord? I com també se sap, una entitat externa a lo que és el consistori no pot presentar res que pugui ser duit a moció. I per tant, tant el PI com el PP vam preparar perquè pogués ser una moció d'equip de govern. I no vam fer els deures així com calia, per tant jo som els ocupa, tot el tenc sempre jo, els que havien de redactar la moció en el seu moment per assumir-la com a equip de govern, que és el que han fet tots els ajuntaments, normalment, si ho veu, l'han assumit els propis equip de govern, la vàrem entrar a voltes, per tant, nosaltres no tenim res a dir i li votarem a favor en aquesta moció. Senyor Rosselló, té la paraula. No afegir gaire cosa més. A la senyora Vidal, simplement que s'estigui fent feina en una casa, no anem a l'altra. Aprovem una moció que insta, sense prejudici de lo que ja s'estigui fent, pintura, podríem afegir, insistim en aquest sentit i res més. Gràcies, senyor Rosselló. Per tant, aniríem a votar aquesta moció que diu, primer, instar l'Ajuntament de Felanitx a incorporar les contratacions públiques de subministrament de productes alimentaris i de criteris de sostenibilitat ambiental i de baixes emissions de gasos d'efecte hivernacle. Segon, instar el govern de les Illes Balears i el Consell de Mallorca que també revisi les seves polítiques de compra pública per potenciar el producte local. Vots a favor d'aquesta moció. 8 vots del Partit Popular, 1 del PI, 4 del Bloc, 2 del PSOE. Vots en contra, cap, abstencions, 1 de vots.
Gràcies. Ara ve l'expedient 9.064-2024, moció del grup municipal Bloc per Felanitx Més per Mallorca per el manteniment de 31 de desembre com a data de la Diada Nacional de Mallorca. I volia demanar, si la poden debatre en el punt 11, que és el 1096-2024, moció del grup municipal del PSOE en defensa del manteniment del 31 de desembre com a Diada de Mallorca, perquè l'únic que hem vist d'una moció a l'altra és el títol. Un parla de Diada Nacional i l'altre parla de Diada de Mallorca. Per tant, el contingut és exactament el mateix, l'acord és exactament el mateix, però el títol que hem vist. Vos va bé que en un debat les vegem les dues? O voleu fer-ho amb dos? És el mateix, és el mateix acord, el mateix. Va bé? Avi d'oi. M'és igual, primer parli el Bloc, després parli el PSOE, per fer l'explicació de la moció, i després ja anirem parlant, d'acord? No sé qui li toqui del, del Bloc, el senyor Rosselló. Sí, bé, gràcies per tenir en consideració això. Hi havia una falta de coordinació amb el Partit Socialista. En la mateixa dinàmica que l'anterior, és una moció, si és redactat el mateix, és perquè és una moció iniciativa de l'Obra Cultural Balear que tant el Bloc com el Partit Socialista feim nostre. Bàsicament, defensam el 31 de desembre com a la data idònia per la celebració de la Diada de Mallorca per nombrosos fets històrics que tampoc no importaria entrar a detallar. Vostès... Sí que m'agradaria dir que vostès han deixat caure que presentar aquestes mocions, diguéssim que són assumptes que no interessen a la ciutadania, que per tant hi ha coses més a l'ordre del dia. Que ja m'agradaria també recordar que si això no era un motiu de preocupació per la ciutadania, no feia cap falta aquest canvi que vostès de les institucions de Palma han impulsat. La festa de l'estandard és una de les festes cíviques més antigues d'Europa, commemora de qualsevol manera el naixement del poble mallorquí, tal com el coneixem els darrers 8 segles, sense prejudici que el 12 de setembre, que és la diada que vostès han defensat, sigui una data històrica important, també, però, com s'explica l'exposició de motius, no és un fet tan singular com la festa de l'estandard a la que se commemora el dia 31 de desembre, pel simple fet que és un procediment, el jurament dels privilegis i franqueses de renda de Mallorca, que varen fer tots els reis de Mallorca fins al segle XVIII. Per tant, no té aquesta singularitat. Respecte als motius pels quals defensem aquesta data, ja els hem exposat. Crec que la tradició política que representam sempre ha defensat la idoneïtat del 31 de desembre com a data de la Diada de Mallorca i creiem que ja hi ha una celebració popular, ja hi ha una celebració cívica, que cosa que no passa amb la data del 12 de setembre. Creiem també que darrere aquest canvi hi ha un intent de desnacionalització de Mallorca com a poble, molt en la línia de les vostres partits, tant PP com Vots, han defensat la ciutat. Sense més, sabem que és difícil que aquesta moció prosperi per el que van disposar, però sí que mos agradaria això, insistir en que nosaltres considerem la unitat del 31 de desembre com a la data assenyalada per celebrar la Diada de Mallorca. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Senyora Massutió, senyor Hidalgo. Senyor Hidalgo. Gràcies. Sí, bé, nosaltres subscrivim les paraules del senyor Rosselló. La festa del 31 de desembre és la festa arrelada aquí a Mallorca, com el dia de la diada, i entenem que el canvi que vol impulsar el govern del PP amb Vox atén a criteris d'ideologia política i de catalanofòbia, més que a un desig de la ciutadania de canviar aquesta data. I per això duim aquesta moció també. Gràcies. Gràcies, senyora Hidalgo. Senyora Vidal. Sí, gràcies. Veiem clar una falta de comunicació entre vosaltres, ja que les mocions són exactament idèntiques.
Entenem que aquesta... Bueno, he canviat el títol, és vera. Entenem que aquesta oposició en el retorn del 12 de setembre, que també heu volgut exposar avui aquí, crec que ja s'ha tractat en el Consell de Mallorca, crec que en nostres partits han donat el punt de vista, s'ha volgut fer sense l'Ajuntament de Felanitx. Nosaltres no deim o considerar més o menys que la ciutadania en el municipi de Felanitx hagi de dir o decidir o donar la seva opinió sobre aquest tema, mos pareix correcte, però crec que ja hi ha una institució encarregada d'aquest debat que ha estat el Consell de Mallorca. Com vostès saben, la història no és estàtica, ben que està en constant reavaluació i bueno, hi ha noves interpretacions sobre aquesta societat, ja que avançam, com sabeu tots. Vostès han dit que dia 12 de setembre efectivament és una fecha, una data també rellevant i important pel jurament d'aquesta carta de franquesa per Jaume II. Crec que tampoc no se li ha de llevar importància o inclús mesclar termes com catalanofòbia amb aquesta moció, quan crec que vostès el que haurien de fer és ser més flexibles també en la commemoració de la nostra diada. En cap moment nosaltres volem menospreciar o dividir o qualsevol concepte que vostè se pensi, sinó que se va proposar aquesta nova data per aquesta nova diada, perquè consideren que també és una diada i és un dia molt important. Per tant, ja li puc dir que li votarem en contra en aquesta moció conjunta. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Jo es posaré l'argument per part del Partit Popular i entenc perfectament que el PSOE i el Bloc hi hagin complit ordres del seu partit de Palma i els hagin dit que presentassin aquesta moció. Ho entenc perfectament, però resté avui aquesta moció en l'acord que vostès han presentat. Perquè l'acord que vostès m'ho faran votar diu exactament que si un moment de Felanitx llista el Consell de Mallorca que no dugui a terme l'aprovació definitiva de l'acord del dia 14 de desembre del 2023 del ple del Consell de Canvi de Data, quan aquest acord ja està pres. Aquesta moció tenia sentit a la plenària passada, però no avui. Perquè aquest acord ja està pres. Ara discutim i fem ratxes dins aigua. Jo entenc que tots els partits polítics han de tenir un minut de glòria. Avui toquen aquesta moció a tenir les vostres, Bloc i PSOE. Però aquesta moció, així com jo li he més que abans, l'equip de govern no va presentar la moció d'Unió de Pagès de va fer seva, també les dic que vostres no van fer la feina com calia. Ni Bloc ni PSOE. Perquè molts ajuntaments que tenen plenària cada mes, jo puc entendre els ajuntaments que no tinguin plenària cada mes, que n'hi ha molt com nosaltres, que els passi sonada per damunt. Però nosaltres tinguem plenària cada mes i el mes passat no duia aquesta moció quan encara el Consell de Mallorca no havia pres l'acord. I hi ha hagut un acord que consistori a favor o en contra, però hi ha estat. Però avui ja està aprovat definitivament. Avui el que feim i no res és exactament el mateix. L'acord està pres, se va fer l'aprovació inicial, se va passar a exposició pública, l'Obra Cultural Balear va presentar al·legacions, el Partit Socialista de Mallorca va presentar al·legacions, Més per Mallorca va presentar al·legacions, se va tornar a plenària, se van rebutjar les al·legacions i s'ha fet l'acord definitiu. Per tant, això i res és exactament el mateix. No val la pena ni entrar a debat el contingut de la moció, perquè ja està pres l'acord. Què mos sap greu a nosaltres? Durant quasi 20 anys, en el vot del PSOE, se va celebrar la Diada de Mallorca el dia 12 de setembre. Ara en feia 7 que se celebrava la Diada de Mallorca el dia 31 de desembre. Ara tornarem a celebrar la Diada de Mallorca 12 de setembre. Mos mereixem i se mereixen els ciutadans d'aquesta terra que un tema que mos ha d'identificar a tots, se digui Vot, se digui PSOE, se digui Bloc, se digui Met, se digui PIS, se digui PP, l'han de polititzar tant. Quina confiança demanam en els ciutadans que han de creure en les administracions, en les institucions, que un tema que ha de ser la festa conjunta de tots. No siguem capaços, tots, d'establir el dia
Per què després de 20 anys de celebrar, dia 12 de setembre, s'ha hagut de tornar a canviar? 7 anys després, tornar a canviar. Per tant, el PP no participarà més en aquest debat, que a més avui és estèril, perquè la decisió està totalment presa definitivament, ha fet tots els tràmits que s'havien de fer, s'han fet les al·legacions que s'havien de fer, s'han desestimat, per tant ja no té sentit prendre aquest acord avui aquí, el ple passat sí, però també li voten en contra. Gràcies. Senyor Rosselló. Sí, bueno, faré servir el meu minut de glòria. Per començar, a la senyora Vidal, que quan el senyor Vidal ha parlat de catalanofòbia, vostè s'ha com a tirat les mans en el llap, però és que la moció d'abans m'ho ha vingut a dir, m'ha demanat que els catalans m'ho roben la sobrassada. Vull dir, ja descosta no veure probablement les coses. Senyora Soler, jo li he d'admetre, vostè té raó, si com vostè m'ha més abans que li ha passat per davant, jo li puc permetre, li puc admetre que aquesta emoció potser tenia més sentit abans de sacar de plenària del Consell de Mallorca. Cap problema per admetre-li això. Vostè també torna a fer lo mateix, un poc el mateix de sempre, que és intentar cercar una centralitat un poc falsa. Vull dir, si ens hem de posar tot d'acord amb una data, si aquesta data ha de representar tots, bueno, tampoc no té sentit insistir en una data que una bona part de la societat no la fa seva. No és que no la faci seva, és que no hi ha ningú que celebri el 12 de setembre com a tal. El dia 12 de setembre, l'única festa que hi ha hagut és una festa institucional durant aquests 20 anys. En canvi, des del 31 de desembre se fa una festa, o sigui, una festa cívica des del segle XIII. Això és la diferència, per començar. A Palma, sí, bé, sí. Bé, no insistirem. No sé què més que m'he de dir, és veritat que les posicions estan molt allunyades, per tant, seguim aquest debat, té molt poc sentit. Seguim considerant que el 31 de desembre és la data ideal per fer la Diada de Mallorca, per tots els motius que hem exposat. Molta pesada que hi hagi un acord polític pres de instàncies superiors que vagi vagi a missa, no deixa de tenir sentit que els grups polítics de l'Ajuntament de Felonits mos posicionen amb aquest tema. Li puc acceptar que ho facem un poc tard, però res més. Crec que ja hem explotat tots un poc els nostres motius. Gràcies, senyor Rosselló. Xenonya Hidalgo, vol intervenir? D'acord. Sí, gràcies. Bé, tampoc no m'estendré gaire. Vostra senyora Soler fa com un al·legat en el consens i un poc a la moralitat, però també li he de dir que si per ser capaços tot d'arribar a un acord hi ha d'haver una intenció d'arribar a aquest acord, perquè el canvi de data s'ha fet entre dos partits i no amb la intenció d'acordar una data en la resta de l'espectre polític i de la societat, no? Però, bueno, tampoc no afegirem gaire cosa més. Li acceptam la crítica que mos fa, és vera, però bé, com bé ha dit el senyor Rosselló, això no lleva que sigui un tema que se pugui debatre en aquest plenari. Gràcies. Gràcies, senyor Hidalgo. Senyora Vidal, darrer torn d'intervenció, no? Jo també estic de darrer torn, perquè teniu, però ho tanqueu altres dos, perquè heu presentat la moció. L'únic que dic és que feia 20 anys que se celebrava aquest dia. 20! I el PSOE havia anat d'acord el primer pic que se va decidir aquest dia. Així de clar li dic. I ja s'ha tornat a canviar, ja estava així. Jo discreparé amb el senyor Rosselló. Dia 31 de desembre està arrelat a Mallorca celebrar la festa d'estandard a Palma. A Palma. Però no hi ha cap mallorquí. Ja s'ha passat llavors per esquerra de Felanit. No li diré que dia 12 de setembre saben que és festa perquè no fan feina perquè és el dia de Mallorca. Però que dia 31 sàvia que dia 31 fan la festa de Mallorca. No. El que hem lligat és festa de Mallorca en l'estandard. Són dues maneres de veure la història de Mallorca. Si s'entrava en Jaume I de dia 31 o les cartes de franquesa de dia 12. Per tant, els historiadors tenen dues maneres, probablement, i això sí que corresponien als polítics,
jo l'únic que critico és que si durant 20 anys ha estat una data, després aquí em digui, però és igual, en aquest consistori, en aquest, tota sa vida, les autoritats han acompanyat els cavallets a les misses. I també va venir un equip de govern del seu partit i va decidir que això també s'havia de rompre, és igual. Tanmateix va durar el temps que va durar. Per tant, les tradicions i les coses arrelades, la gent és difícil que la facis canviar. I m'ha parit molt bé que s'hagi de debatre aquesta moció, tots els que se vulguin, a més, aquí és el lloc per debatre. L'únic que dic, i que m'han donat el bosc, que està, és tempore, fora de temps, però no passa res. Senyor Rosselló? Sí, només per puntualitzar aquesta darrera comparació que ha fet vostè. És que quan vostè deia que el Bloc va deixar d'acompanyar els cavallets a missa, jo crec que he repetit el concepte festa cívica, no festa religiosa. Això és la diferència entre una cosa i l'altra. Nosaltres, com a càrrecs públics, no assistim a actes religiosos. És la nostra decisió i ja està. Però vull dir, no m'ho comparin, la festa d'entendrà. La festa d'entendrà no és una festa d'origen religiós, és una festa d'origen laic i civil. Gràcies. Passam a votar l'acord de les dues mocions que diu l'Ajuntament de Felanitx insta el Consell de Mallorca que no dugui a terme l'aprovació definitiva de l'acord de dia 14 de desembre de 2023 del ple del Consell de canvi de data de la Diada Nacional i mantengui la tradicional celebració del 31 de desembre com a Diada Oficial de Mallorca. Això és la moció del Bloc. La moció del PSOE diu l'Ajuntament de Felanitx insta el Consell de Mallorca que no dugui a terme l'aprovació definitiva de l'acord de dia 14 de desembre de 2023 del ple del Consell a canvi de data de la Diada de Mallorca i mantengui la tradicional celebració del 31 de desembre com a Diada Oficial de Mallorca. Vots a favor d'aquestes mocions? 6, 4 del Bloc, 2 del PSOE. Vots en contra d'aquestes mocions? 9, 8 del PP i 1 de Vots. Abstencions? 1 del PIB. Gràcies. Punt desè de l'ordre del dia. S'expedient 1095-2024. Moció del grup municipal del PSOE d'exigència d'implementar la limitació de preu de lloguer, llei estatal de dret a l'habitatge. Senyor Massutió, senyor Hidalgo, qui l'explica? Senyor Hidalgo, gràcies. Gràcies, bon vespre. Bé, com bé sabeu, el Ministeri d'Habitatge i Agenda Urbana ha presentat darrerament l'índex de preus de referència, que és una pàgina habilitada per aquest ministeri, on la ciutadania pot consultar un preu de referència per un habitatge determinat. No? Clar, perquè aquest índex de referència se pugui aplicar de forma obligatòria en els nous contractes de lloguer, la comunitat autònoma prèviament ha de declarar com a zones tensionades de lloguer el seu territori. Aquest és el sentit de la moció, que instar a la comunitat autònoma a que declari com a zones tensionades les nostres illes, perquè, com bé sabeu, l'habitatge és, jo diria que és el problema més greu que té la ciutadania ara mateix. Hem fet una prova en aquest portal i bé, ara mateix l'habitatge més econòmic, per dir-ho d'alguna manera, en el portal immobiliari més conegut, que és Idealista, el lloguer més econòmic són 800 euros per una casa que està sense moblar. Si s'apliqués aquest índex, s'hauria de llogar entre 327 i 447 euros mensuals, és a dir, menys de la meitat. Aquest 400 euros de diferència per una família treballadora és la diferència entre poder menjar i tenir una vida digna o no. Per tant, considerant que les institucions estan per millorar la vida de la ciutadania i bueno, si no és aquest un tema que millori la vida de la gent, ja me diran vostès què poden fer. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Hidalgo. Ara, per ordre d'intervenció, senyor mestre o senyor Rosselló, qualcú vol intervenir? Gràcies. Bé, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, però sí que m'agradaria fer unes quantes consideracions al respecte. Resulta un poc pretensiós, vol dir, intentar fer creure que amb aquesta llei
se limita realment el preu del lloguer, perquè les excepcions són tantes, és a dir, les oportunitats que té l'arrendador per no haver-se de sotmetre en aquesta regulació són tantes que li veig molt poca potencialitat a l'aplicació real. Òbviament hi votarem a favor perquè tota pedra fa paret. Però vaja, un parell de consideracions, també perdoneu un poc la magnitud del problema que deia la senyora Hidalgo, i estic completament d'acord que segurament és el principal problema d'ordre polític que tenim damunt la taula, que és l'accés a l'habitatge. Jo he fet una cerca també, com el senyor Hidalgo, per idealista, no el volia nomenar, i si cerquem en dues paraules claus, lloguer i Felanitx, sortien al voltant d'una trentena d'ofertes. D'aquestes, només dues no eren finques en rústic, en piscina, amb uns preus entre 5 i 20.000 euros mensuals. Només dues. Una, com deia, és l'habitatge de 800 euros i una altra la plaça Pats per uns 1.300, una cosa així. Que dona un poc la magnitud del problema que tenim entre mans, és a dir, no hi ha... no, és que sols ja no hi ha una oferta i hi ha molt manco que sigui accessible en el gruix de la població i a la classe treballadora. Jo m'anticipo un poc perquè a la resposta que me'n puguin donar tant del Partit Popular com de Vots o com el PIB fins i tot, que moltes vegades davant d'aquest problema, que vostès també reconeixen com a tal, l'única... vostès diran que no se li ha de dir un particular en quin preu ha de llogar la seva propietat, però bé, sempre vostès proposen com a afavorir la construcció, no? Perquè una cosa que té bastant de sentit, és a dir, si quan més oferta hi ha, els preus baixaran. Té tot el sentit del món. L'únic problema és que no ha passat mai. Però jo volia fer un poc de memòria en aquest país, sí, venim d'una crisi d'una crisi econòmica que va esclatar el 2008, molt relacionada amb una bombolla immobiliària que s'havia creat aleshores. Durant els anys 2003, 2004, 2005, l'estat espanyol se projectaven entorn de 600-700.000 habitatges anuals. D'aquestes projectades s'arribaven a construir entorn de mig milió. D'aquest mig milió se'n venien entorn d'un la meitat, un 60%, un 250, uns 300.000. Per tant, en el període històric que hem construït més, o més oferta hi ha hagut, perquè la diferència entre el que se construïa i el que s'adquiria era bastant notòria, durant tot aquest període els preus de l'habitatge no van deixar de pujar un 17% anual, en contrast amb l'IPC o els sous, que pujaven un 3%. Per tant, la fórmula d'afavorir construcció, etc etc, no ha funcionat. Tenim les dades damunt la taula. Per això, de vegades m'agradaria que, de vegades sense fer, sense... de màxim respecte a aquestes posicions ideològiques de cadascú, però que no s'intentava vendre com un dogma de fe, això de que com més oferta els preus davallaran i per tant més gent tindrà accés a l'habitatge. Perquè simplement és una cosa que no ha passat mai. En les dades damunt la taula no ha passat. Per tant, l'única manera humana de que les persones treballadores, de les persones que s'han de quedar per anar a fer feina, puguin accedir a un habitatge si no el tenen en propietat, és regular uns preus de lloguers que avui en dia fan impossible que una persona pugui accedir a l'habitatge. Perquè tenim els sous que tenim. No, i veure, ja, estic parlant de Felanitx, en sobretot exemples que he citat. Vull sortir una mitjana de dos pisos, uns 1.100 euros de lloguer. Val? És metafísicament impossible que entenguem les filigranes que haurà de fer qualcú amb un sou de 1.000, 1.200 o 1.300, es qui sigui, per arribar a final de mes i poder-se permetre accedir a l'habitatge. Jo entenc, m'agradaria, voldria poder aprovar aquesta moció sabent que les opcions que ens dona aquesta llei són moltes més, perquè en el final dic el síndex en el qual feia referència el senyor Hidalgo només s'aplica en cases de grans tenidors, que faltaria també determinar que és un gran tenidor, però
evidentment hi votarem a favor, perquè tot ajuda, però de vegades tenim la sensació que això, que tota pedra fa paret, però de vegades podien carregar un poc més la pala per fer que era molt més aviat. Bàsicament, gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Senyora Vidal. Sí, gràcies. Aquest és un debat que crec que han de dur a terme en el govern de les Illes Balears, però entenc que vostès vulguin també dur-lo aquí, no hi ha cap problema. Jo el que sí que els hi puc dir és que fa 8 anys, perdoneu, fa un any, hi va haver un govern d'esquerres, presidit per la vostra companya, la senyora Armengol, que tenia un pressupost de 6.000 milions d'euros. 6.000 milions d'euros que varen sortir de la butxaca de tots els ciutadans i que en cap moment vareu invertir per resoldre aquest problema tan greu que hi ha d'habitatge. Vostès, amb aquestes limitacions que de preu que voleu dur a terme, l'únic que fareu és empitjorar el mercat. La gent no traurà les cases a lloguer. Val? Per tant, crec que el que s'ha de fer és bonificar, ajudar per poder reduir aquest preu. Perquè si limitam però no ajudam, l'únic que passa és que una persona no li surt a compte el manteniment que és el lloguer, per exemple. Per tant, crec que aquesta solució vostra no és una solució factible, al contrari, vostès volen llevar per donar i aquí no surten tots beneficiats. Per tant, s'ha de crear una solució per tothom, no només beneficiar uns i perjudicar els altres. Per tant, ja li puc dir que en aquesta moció li votarem en contra. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyor Penya. Gràcies, senyora Bellesa. Bones tardes. Jo seré en nom d'equip de govern i votarem en contra. Però primer de tot, necessito demanar-li al Partit Socialista a veure aquest canvi d'opinió a què es deu. A veure si es deu una exigència del pacte de govern, perquè en el 2021 pensava totalment diferent. La proposta del PSOE de bonificar fiscalment en vez de limitar el precio de alquilar agrava la tensión con Unidas Podemos. Ábalos defiende incentivar en vez de penalizar a los propietarios. Tanto él como Montero han advertido de la posible contracción del mercado de alquiler si los dueños consideran que no les sale rentable el arrendamiento y se decantan por poner los inmuebles en venta. 2021, febrero, eldiario.es. Llevo, m'agradaria que el Partit Socialista aportàssiu solucions, gestionàssiu, perquè en 8 anys només feis limitar i prohibir. Vos heu plantejat que potser estem en aquest estat per la vostra gestió. A més, aquesta mesura no funcionarà perquè teniu exemples. Teniu exemples com Alemanya, França, Suècia o Àustria. I a més, aquí, a Catalunya, no només ho dic jo i el Partit Popular, ho diu també informes com ESADE, fets per Catedràtic d'Economia d'Unió Pompeu Fabra, on vol llegir quatre punts. Esta evidencia parece indicar que el problema del alto precio de las alquileres en grandes ciudades es seguramente más un problema de falta de oferta, dado el incremento de demanda, que de poder de mercado. Con ello observan un efecto a la baja en el precio de alquiler agregado del 5%, concentrado en las viviendas caras y, en contraste, un aumento significativo en las viviendas más baratas que tendieron a pegarse al techo marcado por el índice de referencia. La norma actuaría así en sentido contrario al buscado. Xavier. Además, de la mano con este menor precio, el estudio encuentra un descenso en la oferta de alquiler de alrededor un 10% de menos contratos firmados, concentrado en las viviendas caras. I, a més, que és que els socialistes no voleu fer gent de feina, vos posen opcions per fer. Dada esta evidencia, pensamos que el problema de altos precios de alquiler se debe más a un problema de oferta que de poder de mercado. Es por ello que planteamos tres recomendaciones. La solución del problema de la asequibilidad de la vivienda pasa por aumentar la oferta de vivienda en alquiler a través de medidas como colaborar público-privada, reservando un porcentaje de promociones de viviendas para alquiler, incentivos fiscales, que pongan sus viviendas en el mercado de alquiler asequible y mejorar la seguridad jurídica para propietarios. Y n'hi ha moltes més que ja vos llegireu. A part d'això, com ha dit el senyor Rosselló, és ver el concepte bàsic d'economia. És a dir, com més oferta i menys demanda, el preu baixen. I menys oferta que demanda, el preu pugen. I està clar que no tot passa per construir.
però també se pot donar seguretat en el propietari, sobretot en pagaments. Un problema que tenim a dia d'avui, que estic totalment d'acord amb vostè en l'habitatge, que és també el dels ocupes. Al final això també fa que les hipoteques siguin més cares, la construcció és més cara i el propietari pues, es veu que inverteixen menys i hi ha menys opcions de lloguer. El que sí que ha fet el Partit Popular en aquests darrers mesos és no marcar problemes en matèria de lloguer, ha fet el programa de lloguer segur, basat en la intermediació de propietaris de cases buides amb persones que volen llogar, garantint aquest cobrament i recuperació de l'immoble en bon estat. Hem fet una nova deducció per als propietaris, ampliació de la deducció per als arrendataris d'habitatge, programa Build to Rent, cessió de sòl públic a iniciativa privada per poder promoció d'habitatges de lloguer a previ tastat, i sobretot el decret d'emergència residencial. Aquest primer decret dona eines per atreure el mercat d'habitatge amb preus un 40% més baixos del mercat, mitjançant la reconversió de locals, divisió horitzontal i creixement d'altura. Programa que crec que vosaltres esteu totalment en contra. Així que crec que en tot això podeu entendre que l'equip de govern vol votar en contra d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyor Peña. Senyor Hidalgo. Sí, gràcies. Bé, primer per contestar al senyor Rosselló. Sí que és vera que Ventura sa mesura no solucionarà tot el problema de l'habitatge. Gran tenidor, si no vaig errat, les zones tensionades se consideren tenir 5 habitatges, si no vaig errat. I encara que no se podrà aplicar a tots els casos de nous contractes, sí que es veu que pot resultar en una eina més que tindrà la persona que vol llogar un pis per negociar amb el propietari. No? Senyora Vidal, m'agradaria donar-li una dada, i és que durant el govern de la senyora Armengol se va incrementar en un 73% la construcció d'habitatge públic. No? Només donar-li aquesta dada. Precisament l'esperit d'aquesta llei és treure lloguer, treure pisos en lloguer que estan ara mateix retinguts per grans tenidors i per fons immobiliaris. Se li va un poc la ideologia ultraliberal quan diu que no li surt a compte a un propietari llogar el pis. I clar, m'agradaria que expliqués quin és el concepte de sortir a compte, és a dir, guanyar un poc o directament forrar-se a costa dels treballadors. Perquè llogar un pis d'una habitació, de dues habitacions, per 800 euros o per 1.000 euros, no és mercat, és especulació. Senyor Peña, no le vamos a permitir que nos insulte al Partido Socialista. Stop. Perdoneu, aquí no s'ha fet cap insult. Aquí s'ha dit... Digui, sí, clar. Aquí s'ha dit que els socialistes no fan feina. Ja està bé d'aquestes faltes d'educació del Partit Popular cap a nosaltres. Ja està bé. I també poseu-vos d'acord, perquè fa una estona la senyora Soler ha dit que han llegit tots els documents del conveni d'educació, segur que l'ho han llegit tots, i per tant fent-se feina, no? I ara el senyor Peña diu que no fent-se feina. Poseu-vos d'acord i deixeu d'insultar a l'oposició. Stop. Senyor Hidalgo. Que vostè se senti ofès perquè li digui que no fas la feina, ja serà més un problema seu. Això no és un insult. Això és una falta de respecte, senyor Soler. No, una falta de respecte. Senyor Hidalgo, sí. Senyor Hidalgo, això no és una falta de respecte. És una visió política que té un determinat partit polític, en aquest cas es porta vot del PP, damunt la feina del PSOE. No passa res. Si vostè considera que fa molta feina, es defensin que vostè fan una feinada. No passa res. Això no és un insult ni és una falta de respecte. Això és una versió política i que se dona d'un fet. Me sap greu dir-li, supos que en 10 anys en política entendrà que aquestes connotacions ni són falta de respecte ni són insults. I de totes maneres li diré una cosa, senyor Hidalgo, també ho aprengui molt fàcil, molt bé.
no insulta qui vol, insulta qui pot, de vegades. I vostè cada vegada que li diuen que el PSOE de Felanit no fa feina, vostè se sent insultat. Cada vegada. Cada vegada. Són maneres diferents de veure la feina. El senyor Penya, potser pensa que vostè no fa la feina, que vostè correspon com a oposició. Podem parlar de la darrera comissió informativa, que ningú va rebre cap excusació, cap excusa de no poder assistir. No passa res. Per tant, senyor Hidalgo, deman que no digui que se ni li ha insultat ni se li ha faltat el respecte. Són connotacions polítiques del que ha valorat el portaveu del PP damunt la seva feina. A partir d'aquí, seguiràs que explicant. Bé, li demanaria al senyor Penya que retirés aquestes paraules i és evident que tenim concepcions diferents de la política i de l'educació, és evident. Les solucions que ha dut a terme els governs socialistes han estat, per exemple, la construcció d'habitatge social, com ja he dit abans. I també, clar, l'habitatge preu taxat del govern de la senyora Porrens. M'agradaria que em fes una valoració si tant està funcionant, senyor Penya. Gràcies. Gràcies, senyor Hidalgo. Senyora Vida... Senyora Vidal, si m'he equivocat abans. Senyora Vidal, la testona i després el tindrà el senyor Rosselló. Perdoneu, és que anem per ordre de vots. Perdoni, senyor Rosselló, m'he equivocat abans. Senyora Vidal, darrer torn d'intervenció seu. Sí, gràcies, senyora Soler. Sap què passa? Que nosaltres poden d'una moció política, la poden debatre, però és que vostres, de totes les mocions, les fan un debat polític. Aquesta moció ja la vareu dur a l'Ajuntament de Palma, on vostres sol·licitaven aquesta mateixa zona tensa en el municipi de Palma, i ja se li va votar en contra. Vostres venen avui aquí a l'Ajuntament de Felanitx a debatre aquesta zona tensa, però a tota la comunitat autònoma, a les Illes Balears. Entenem, perfecte. Surt a compte o no surt a compte? Una vivenda té uns gastos, uns manteniments, uns desperfectes que s'han d'anar cobrint a mesura que transcorren els dies, els mesos, els anys. Vostès el que han de fer és deixar de pretendre llevar als altres o donar, i el que s'ha de fer és solucionar. Bonificar, efectivament. S'ha de bonificar. Com ha dit el senyor Penya, vostès ja predicaven en la bonificació en un moment determinat i ara no han de bonificar, han de llevar, perdona. Per tant, no vulgui transversar, diré en castellà, el que jo he dit, perquè l'únic que pretenia és dir que s'han de cercar solucions, no més restriccions. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyor Rosselló. Sí, ja per contestar un poc al senyor Penya, que crec que només m'ha entès la meitat de que ja li explicava. Ja li explicava que per ell molt senzill i per ell molt lògic, que quant més ofertes preu baixen, però posteriorment li ha posat un exemple de tot el contrari. I és bombolla immobiliària que va en aquest país durant des del 96-97 fins a que va esclatar el 2008. Vostè me parla també de decret d'habitatge i ara cercava la notícia de com la possibilitat de convertir els locals comercials en habitatges ha provocat un encariment del lloguer del local comercial. Vull dir, jo crec que vostès tenen ideològicament en aquest sentit una posició molt clara, que jo puc respectar, però una cosa és les nostres teories sobre política econòmica, política d'habitatge, i una altra cosa, la realitat. I en aquest cas no mos casen. Val? Vull dir, el de créixer amb altura, tot això, és el mateix que créixer més i construir més. Vull dir, al final és que el parc de vivenda s'ampliï. Respecte un poc a la senyora, el que ha dit la senyora Vidal, respecte a aquests 8 anys que s'han fet, evidentment no, jo no tinc cap necessitat de apuntar-me a defensar de la A a la Z tot el que s'ha fet, no en tinc cap necessitat, ni ho faré. Ara bé, de les primeres mesures, que sap perquè va prendre el govern balear, una vegada, quan va començar la legislatura, va saturar les promocions d'habitatge social en el polígon de Llevant. Podríem parlar també de quan el Partit Socialista va deixar una promoció d'habitatge públic a Sant Vida. Tot sempre va en el mateix sentit, no fos cosa. Aquestes cases barates baixin el preu,
de Sàtic a Pisat a un milió i mig que acabarà comprant un estranger, però dels estrangers que vols que li agraden, els europeus. No ho sé, per insistir un poc en el mateix, les vostres teories econòmiques, per molt respectables que siguin, no s'apliquen a la realitat, o no concorden amb la realitat. Val? És simplement això. Per tornar a insistir, i ja per acabar la meva intervenció, seguim considerant que és una llei molt poc ambiciosa, que podria tenir molt més recorregut, però evidentment hi votarem a favor, perquè és una passa en el bon sentit. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Senyor Peña, seu de retorn. Gràcies, senyor Bellesa. Bueno, senyor Hidalgo, jo en cap moment l'he insultat, i menys a vostè personalment. Si s'ha sentit vostè agraviat pels meus arguments, o pels arguments del nostre equip de guàrdia, com bé ha dit la Bellesa, que som el portaveu, no tinc el problema, jo. A part de que aquesta moció es copia totalment de Palma, ja se podria extrapolar, és que no fan feina també el Partit Socialista de Palma, i si més me posa aquesta llei és del Ministeri. És a dir, ja no fan feina, a lo millor és de Madrid, perquè m'entengui, ja li ampliï. Ara que m'ha tocat aquest tema, també li aprofitaré per demanar-li perquè no va venir la comissió informativa a les 8:15, ara que me'l vau demanar vosaltres, ja que vostè m'ha preguntes a mi, i s'ho agafa tot personal. No li contestaré l'on m'ha agafat, perquè vostè tampoc m'ha contestat a veure quin canvi, que és degut aquest canvi d'opinió vostra, del 2021 a ara. Així que... I després, que el senyor Rosselló entén el que m'ho vol dir, però per això també se necessiten polítiques nacionals. És a dir, i fa 8 anys que governen pactes d'esquerres, on a dia d'avui crec que no s'ha fet cap solució que pugui ajudar. Al contrari, com he dit, només s'ha limitat i s'ha prohibit. I això ha anat a menys. Vull dir, ha anat a més, perdoneu. És a dir, nosaltres almenys crec que en pocs mesos que duim, almenys intentem i fem coses. Polítiques que creen que poden funcionar i que els estudiem. Deixeu-nos un poc més de temps a veure si funcionen. I sobre Hidalgo, és a dir, perdona, jo quan t'he argumentat, com t'he dit, és a dir, també he tret informació d'informes. És a dir, no és una cosa que m'inventi jo, que si les vol, és a dir, no només en tenc un altre també de la Pompeu Fabra, que si també vol veure. Per això vos digues que jo, en 5 minuts a internet, he trobat informes de catedràtic de per què crec que aquesta llei no pot funcionar, així que entengui que li digui que crec que el Partit Socialista no ha fet feina amb aquesta llei, sinó simplement, com li he demanat antes, m'agradaria aclarir si és una petició que li ha fet qualque soci de govern. Gràcies. Gràcies, senyor Peña. Senyor Hidalgo, darrera intervenció per tancar el debat. Moltes gràcies. Senyora Vidal, simplement un apunt. Les bonificacions i la limitació de preu no, és que Pentura no tenen perquè ses cloents. És a dir, aquí se tracta de remar en el mateix sentit que és facilitar l'accés a l'habitatge a la gent. Senyor Peña, no insistiré més, les nostres visions estan en les antípodes, només dir-li que no és que mos ho prenguem a personal, com vostè cita el Partit Socialista, som membres d'aquest partit i bueno, les seves afirmacions han d'estar basades en unes dades, no? La seva interpretació de la nostra feina, pues, bueno, és seva, però mos agradaria que guardés més aquest respecte. Simplement això. Gràcies. Tant, una vegada va acabat aquest debat, passam a votar aquesta moció d'exigència implementar la limitació del preu de lloguer, llei d'estatal del dret a de l'habitatge. I l'acord diu: el ple de l'Ajuntament insta el govern de les Illes Balears a que en exercici les seves competències en matèria d'habitatge, tal com permet la llei estatal 11/2023 de 24 de maig pel dret a l'habitatge, declari la totalitat de la nostra comunitat autònoma de les Illes Balears com a zona tensada perquè la ciutadania del nostre municipi pugui beneficiar-se de l'aplicació de l'índex de preu de referència en el preu de lloguer. Vot a favor d'aquesta moció? 4 del bloc, 2 del PSOE, 6. Vots en contra d'aquesta moció, 8 del PP, 1 del PI i 1 de Vots.
Ara ve el punt 12, estudi i resolució de moció en què puguin ser presentades a l'urgència les quals sigui declarada de forma legal. No sé si n'hi ha cap. No? Val. I doncs, abans de passar l'activitat de control per part d'aquest equip de govern, i ja és el darrer que duim, vos ho han passat avui dematí per correu electrònic. Primer de tot, haurem d'incloure l'inclusió a sort del dia de requerint els licitadors de ses control de ses àrees d'aportació i de ses recollida de voluminoses que mos duguin en 5 dies els papers per poder formalitzar els contractes definitivament. Una vegada que ja hem formalitzat aquests contractes definitivament, és quan dins la setmana que ve ses àrees d'aportació durant de dia i qualcunes vespres ja tindrà persones de vigilància d'aquestes àrees d'aportació que és el que deia aquest contracte, d'acord? I ja hem acabat amb tot el tema de residus. No ho vàrem perdre comissió informativa perquè els plaços que complíem no mos entrava el dia de la comissió informativa. Primer de tot, intervencions per l'inclusió d'aquest tema sort del dia, que algú vol intervenir. Vale, passam a votar l'inclusió d'aquest punt de sort del dia. Vots a favor, 8 del Partit Popular, 4 per unanimitat. D'acord. Ara, si voleu intervenir damunt d'aquest tema, senyora Vidal, senyor Hidalgo, senyora Massutí, senyor mestre, no. Per tant, passaríem a votar. Primer, requerir els licitadors proposats adjudicatars en el contracte del Servei de Vigilància i Control de les àrees d'aportació vigilada i deixalleries, recollir i transport de voluminoses, transport de caixa, gestió de residus de les deixalleries i deixalleria mòbil, les empreses, deixalles, serveis ambientals. Lot 1 i Melchor Masquerosau, lot 2, perquè formalitzin el respectiu contracte administratiu corresponent dintre dels 5 dies següents en aquell en què rebi la notificació d'aquest requeriment. Segon, publicar l'anunci de formalització del contracte al perfil de contratant i la DUOE. Tercer, facultar la validesa perquè pugui signar qualsevol document que sigui necessari per fer efectius els acords precedents. Vot a favor d'aquest acord. S'aprova 8 vots a favor del Partit Popular. 4 del bloc, 1 del PI, 1 de vot, vots en contra, cap, abstencions, 2 del PSOE. Punt 13, donar compte de les resolucions adoptades per la valia. Punt 14, erres a dir? Punt 14, donar compte de la sol·licitud del grup municipal Bloc per Fadení per Mallorca de resposta oral al ple a preguntes sobre desnonaments en el municipi. La primera pregunta que el senyor Miquel Rosselló Mesquida mos va entrar per dia 26 de març de 2024 i demana, com a regidor escrit al grup municipal Bloc per Felanitx, més per Mallorca, sol·licit resposta oral en sessió plenària per part de Batlia o la regidora delegada la següent qüestió. Li contestarà Batlia. Primer, segons el registre de la policia local, quantes execucions de desnonament es varen produir al municipi de Felanitx des de dia 1 de gener del 2023 fins a dia d'avui? La policia nota que ha registre el desnonament realitzat. En cas de realitzar algun desnonament, arran l'ofici del jutjat corresponent... Espera, no és aquesta. No és aquesta, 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 no és aquesta. Què més? Aquí. Que vista l'instància presentada pel senyor Miquel Rosselló Mesquida en nom del grup municipal Bloc per Fadenit i el qual pot formular la següent pregunta. Dir que la policia no té cap registre d'anonament realitzat en concret, que si es disposa un registre general d'oficis rebuts per part del jutjat, citacions, requeriments, alçaments, cerquicatura, comprovacions domicilis, etc. I a vegades no ens comuniqueu la realització del desnonament només arran la comunicació en què has de sol·licitar la presència policial. Inclús a vegades ens informen per estar assabentats de què es realitzi. Si és necessari la presència policial no s'hi va. Tenint en compte que probablement també envien l'ofici i la Guàrdia Civil de Felanitx i que en aquest cas no es té coneixement del desnonament realitzat. Afegir que una vegada consultat el registre d'aquesta policia durant el 2023 es van rebre 200 oficis, dels quals un 3 o 4 corresponen a desnonaments i que durant el 2024 serà rebut 43 oficis, sense que cap sigui cap desnonament. Per la qual cosa, en cas de voler saber de l'institut el nombre de desnonaments executats, al terme de Felanitx, aquesta informació li hauria de donar en els jutjats. La segona pregunta és... En quantes d'aquestes execucions han intervengut el Servei Social de l'Ajuntament?
Des de Servei Social no tenim un registre de tots els desnonaments que s'han produït al nostre municipi des del 1 de gener del 2023 fins a dia d'avui. No tots els desnonaments que es produeixen arriben en aquests serveis. Sí, tenim el nombre de requeriments judicials i atencions de persones del municipi relacionades amb aquesta qüestió. L'any 2023 es feren 9 intervencions orientades al procés de desnonament. Aquestes persones varen ser ateses per les treballadores socials, a les quals varen planificar el suport necessari i s'activaren els recursos pertinents. Durant el 2024 no s'ha fet cap intervenció. La tercera pregunta és, quina valoració fa aquest equip de govern d'aquestes dades? En primer lloc, l'equip de govern vol posar de manifest la vàlua personal tant del departament de policies que existeixen en els desnonaments com de les treballadores socials del departament de l'àrea de serveis socials. Una vegada va passat la pandèmia del Covid, han de posar de relleu la tasca, moltes de vegades no reconeguda per part de tot el departament de serveis socials, però molt especialment per part de les seves treballadores socials. En quant al que són qüestions polítiques, del que és una qüestió tècnica, aquest equip de govern no en farà més valoracions. Gràcies. Prets i preguntes. Ah, no. Donar compte de l'estat d'execució pressupostari de moviments i institucions de la tresoreria corresponent del primer trimestre del 2024. Qualque cosa a dir? Prets i preguntes. Començam. Abans de que mos faci prets i preguntes, ja que som a la plenària i demà se posarà en marxa, vos vull fer saber que arrel de totes les peticions que varen tenir i vull dir que la senyora García del Bloc amb aquest tema ha insistit molt i per tant també vull agrair l'oposició responsable que ha fet, perquè una vegada que li varen dir ho tenim en marxa, va dir no, de manera resposta plenària, esperant que ho posem en marxa, a partir de demà se posarà en marxa un canal de WhatsApp de l'Ajuntament de Felanitx. Per tant, penseu que és un canal, que no serà un grup, totes les dades de la gent que s'hi aniran afegint seran privades, no els podrà veure ni tan sols l'administrador, que en aquest cas l'administrador d'aquest canal serà el de comunicació, el que és el nostre de comunicació, i el canal tindrà un canal, que és el que crec que mos demanava, i també crec que el que havíem parlat amb la senyora García, un canal merament informatiu, de tall de carrer, si és necessari, d'incidències que mos puguin anar passant, d'horari de recollida de defens quan venguin processons, de què és el que mos estaven demanant, crec jo, la ciutadania. És un canal merament informatiu de quan traiem convocatòries de subvencions, de quan traiem línies d'aquestes que la ciutadania ho pugui saber. Per tant, anirem fent recordatoris també en aquest canal informatiu de que, per exemple, la petició de taules i cadires, etcètera, que donaran s'ha de fer en 15 dies d'antelació, però bé, el posarem en marxa a partir de demà i se difondrà un enllaç que la gent s'hi podrà donar d'alta dins d'aquest enllaç. Per tant, jo crec que havia de donar compte en aquesta plenària i li agraeix la seva posició responsable quan vostè mos va demanar un parell de vegades aquesta pregunta i li varen dir ho pots tenir en marxa, crec que era un dinar que vàrem assistir, i li vaig dir ho tenim en marxa, per tant, a partir d'aquesta setmana estarà en marxa. I a part, ho he anunciat a tots i que ho sabíeu, d'acord? Prets i preguntes. Senyora Vidal. Sí, gràcies, senyora Soler. En relació a la moció que vàrem presentar per un pot la millora de les vorevies, dels carrers del nostre municipi, m'agradaria saber un poquet si s'ha fet cap arreglo, si està previst en breu fent-ne cap i un poquet com està el tema de les millores, ja que s'han fet modificacions de crèdit un poc per aquestes millores de vorevies i de carrers, i saber un poc la situació actual. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyora Costa. Sí, como ya le contesté en el pasado pleno, bueno, ahora por ejemplo tenemos, me parece que son 3 aceras en vía de ejecución, una es 2 en Porto Colom y una en Felanitx, y vamos haciendo según un poco la demanda también del ciudadano, de la línea verde, y tenemos también, nos ha entrado hoy justamente una línea verde de una persona que no podía pasar por una situación que teníamos, simplemente es arreglar 2 baldosas y creo que lo arreglaremos y vamos haciendo en demanda y lo que vamos viendo que se puede arreglar. Gracias, señora Costa. Señor Hidalgo, señora Massutí. Sí, yo volia demanar a veure si
regidor de parts, aquest consistori, el consistori no, l'equip de govern, està assabentat del problema que hi ha en el poliportiu i en Timoner sobre un suposat assetjament a una treballadora. Volia saber si l'Ajuntament està fent un seguiment i que me digués també, dic l'Ajuntament perquè vull dir l'Ajuntament és subsidiari de lo que li pugui passar a aquesta treballadora, aunque hi hagi una empresa contratada per l'Ajuntament. L'Ajuntament, sí, senyora Soler, li agradi o no, vostès són responsables si l'empresa no fa res. Volia saber quines passes o quines mesures s'està fent, ja que hi ha proves que se varen fer d'aigua infectada. Una pregunta, quina de les dues presenta ara? Després en presentarà una altra. Quina vol presentar-se de l'assetjament? És que tot és el mateix, vull dir, hi ha una persona, vull dir que dins de cafeteria li van tirar amoniac. I aquesta persona, vull dir, el tècnic de... Veig que no en teniu ni idea, no, i és que no feia feina, no, veig que sou vosaltres. Ara sí que el Partit Socialista pot dir que el Partit Popular, el equip de govern, no fa feina. Perquè senyora, és un problema molt, molt greu que tenim a dins el poliportiu i en Timoner de Felanitx. Hi ha un assetjament contra una treballadora molt, molt greu. I jo estic demanant... Guardi ses formes. No t'he perdut. Primer avís que li faig. Guardi ses formes. Jo, fins ara aquesta plenària sempre passa el mateix. S'havia desenvolupat amb una bona educació. Quan li toqui el torn a la senyora Massutí, se perden les formes d'aquesta plenària. Senyora Massutí, primer avís per part d'aquesta valia de que guardi ses formes. Primer avís. El senyor Peña no li ha contestat. Senyora Massutí, guardi ses formes. Vostè se pregunta, ja ha parlat de sa bellesa. Vostè se pregunta, ja ha fet afirmació en què no sabien res. Vostè formuli sa pregunta. Si després vol acusar de res a l'equip de govern, tindrà molt més ton de paraules. Però no acusi sense saber què vaig a preguntar. Quines... La seva pregunta. Estic més enllà del meu cap que vostè cada dia me trati de maleducada. Pentureixa que et sabeu, perquè m'apareix un assumpte bastant greu. Però ni faltar respecte ni maleducada. Que vostè a mi me digui maleducada, ha de saber que m'entra per una hora i me surt per l'altra. Això és el primer que jo li vull dir. Ja estic avisada, m'és igual el que vostè pensi. Se pregunta, i he dit que no sap res del senyor Peña perquè ha fet així en soquià quan jo li he demanat. Vull dir, senyor Peña, vostè me pot dir què és el que s'està fent i què és el que, de part de l'empresa i per part de l'Ajuntament, gràcies. Gràcies, senyora Massutí. Només li deman que guardi les formes. Té el primer avís que guardi les formes. Gràcies. Senyor Peña, té la paraula. Moltes gràcies, senyora Bellesa. Senyora Damiano. No, senyora Massutí, perdona. Primer, no me tranquil·litzen molts. I antes de fer afirmacions com ha fet tan delicades, va alerta. Perquè el que no pot fer és dir coses dins un aigua sense que això existesqui. Sense que això existesqui. O vostè me dirà, vostè ha analitzat un aigua per saber que hi ha empolat amoniat dins un aigua? Li demana, encara no hi que vaig jo. És a dir, tenim una empresa, perquè aquests treballadors no són nostres, són de Serveo. Això em van cridar per informar-me un dia després de lo que havia passat. I Serveo havia agafat les mesures que havia trobat oportunes. I va resultar que ni l'aigua va desaparèixer 24 hores, l'aigua va desaparèixer, és a dir, no ha existit aigua, és a dir, va ser una declaració que va fer una treballadora, però ni se va trobar l'aigua, ni se va analitzar, tot d'una va venir una persona responsable de Palma
aquí tot d'una fa la nit, la treballadora en qüestió li varen recomanar que anés al metge i no va voler anar al metge, i va anar 24 hores després, i l'empresa a mi personalment me va dir ni el metge li ha afirmat ni de cap manera se pot demostrar, perquè si una persona de veres sospita de que li han tirat aigua dins aigua, se'n va tot d'una al metge. És a dir, jo puc donar la cara tant pel meu tècnic d'esports com per el meu equip de govern, com per l'empresa que varen fer els protocols que tenien ells com a empresa i nosaltres com a ajuntament. I el que ha de fer vostè, si no sap el net de tot això, és anar alerta amb aquestes afirmacions que fan públic, perquè està xerrant de persones, de treballadors i d'empreses privades. Gràcies. Gràcies, senyor Penya. Testón, qualcú desbloc. M'és igual, senyora Mesquida. Sí, gràcies. Bones tardes a tots. Jo volia demanar, perquè de la dinàmica de redibuixant el mapa a un Consell d'Administració del Centre Cultural, que jo per motiu de salut el vaig haver d'abandonar, però després ja me n'he encarregat d'obtenir informació. La senyora Codina va venir a fer una mica de retorn d'aquesta dinàmica. No he trobat, per tant, desconeixies o no, si aquest retorn s'ha fet públic a la ciutadania, i en el cas de no haver-se fet públic, quines conclusions o quines línies generals en podrien treure. Gràcies. Gràcies, senyora Mesquida. No, ella va venir a explicar a part aquest retorn. Ella va interpretar que part de l'execució d'aquest retorn, que suposo que ho veureu, no sé si ho heu vist, i ara que vos ho expliqui del senyor Obrador, serà el cap de setmana de la Diada del Llibre. Si el senyor Obrador expliqui en què consistirà, és part d'aquest retorn. No s'ha publicat res, però ella, la senyora pròpia, la senyora Tina Codina, va entendre que una de les passes que ja podríem fer amb aquest retorn de redibuixar en Falanit seria el que ara vos explicarà el senyor Obrador, que expliqui en què consistirà en guany, que és totalment novedós, en lectures a cases particulars, etc., de la Diada del Llibre, per favor. Gràcies. Bé, primer de tot, si vos voleu posar en contacte amb la senyora Codina, segurament vos passi un PowerPoint que ha dissenyat ella en les conclusions que m'està demanant de redibuixant el mapa. Llavors, el que comentava la senyora Soler és que a partir de totes aquestes idees que va poder treure ella, els van posar en comú i han pensat crear com és la nit de l'art, però la nit de la lectura. El divendres, dia 19, començaríem amb activitats per les escoles i llavors el dissabte, dia 20, seria la nit de la lectura, com ha dit. Bé, consells íntims, compte de la biblioteca, cases particulars, lectures en veu alta. Demà surt publicat el cartell i el programa, ho veureu tot. I llavors el diumenge, a la fira, el que li deim al mercat, també li direm Fira del Llibre, diferents entitats i associacions podran parar les seves paradetes i l'associació de veïns de Falaní també farà lectures en veu alta. Segur que m'he deixat cosa i cosa, però bueno, aquesta és l'idea, que a partir de totes les idees que vàrem treure de redibuixant el mapa, començar per aquí i fer aquests actes. Gràcies, senyor Obrador. Sí, un segon ràpid, perquè no deixi intervenir després, però digui. Si se deixa tancat aquest tema. Perdó, gràcies. I doncs, entenc, vull dir que aquesta dinàmica va ser per crear sinergies, no? Per anar creant un programa de millor d'activitats novedoses que se puguin desenvolupar, no? Al llarg de l'any en els municipis, així un poc els fons d'això. Val, gràcies. I senyora Vidal. Gràcies. Antes de fer una altra pregunta, voldria fer un prec en relació a el que han dit de ses millores en els carrers i les aceres. Com que m'heu comentat que també vos guieu molt per la línia verd i tot això, si és possible, com que m'ho arriben reclamacions o m'ho arriben un poc, si vos per bé les aniria passant i m'aduïs el dia de si se van arreglant o no, per jo poder contestar i sigui un poc més senzill i no va de tornar a repetir tot això, si és possible. Gràcies. Gràcies, senyor Vidal, si se li, pot dir. Jo tenc les aceres que avui sé que han començat a arreglar, són tres a la part de la Capella, Punta Nova, i dos carrers de la Punta Nova. Després s'ha arreglat avui de matí una acera, jo ara diré el negoci perquè no me'n recordo el nom del carrer exactament, és el Gravina, però és davant, sí, per centre de Porta Colom, i Santa Maria, i també s'ha arreglat una de Santa Maria, i fa de nit se n'ha anat a arreglar un tros d'acera d'Esquerra i Gerreria, aquí a Bonvin, que hi ha hagut un blot,
i també se mos ha passat aquesta sèrie que hi va una cadira en rol i falta una rajola i també s'ha enviat avui de matí, jo li puc anar dient trossos de sèrie que anem arreglant. Jo li he dit de memòria tot el que jo sé que avui, que és dilluns, s'ha enviat totes aquestes feines i que una d'elles ja està arreglada. De la part de la capella de Punta Nova, en carrer la punta amb el penquès, si passa per allà avui, supos que hi veurà ballat perquè són arreglant-la. I aquesta de la cadira en rodes, que és una farola o un pal que ha botat una de les rajoles, també sé que s'ha fet. I la que ara la que s'actuarà, que està en marxa, que ho farà un Pique Predestem perquè és molt grossa aquesta obra, més que res grosses perquè són molt de trans, has d'arreglar tot el passeig Ramon Llull, d'acord? Jo li vaig dient, si li vaig dient és així el que jo ara m'he recordat, que tenim en marxa avui, però si m'equivoc, també. Senyora Massutia o senyor Hidalgo? Vostè me diu que l'aigua que va enviar a analitzar el tècnic de deport surt neta. No contestis, no contestis. Una pregunta, vale. Quina, idò, si no me la contesta ni queixa, quina pregunta, qui va fer l'empresa contra això? Contra els ous, contra la basura tirades a la seva part de la feina, els ous que tira en els seus vestuaris, que les càmeres se volguen perfectament, que van i li tiren els ous... tot això, que vostè m'ha dit que l'empresa havia fet el que trobava. Què és el que trobava l'empresa? Recuint totes aquestes preguntes, se passaran a l'empresa i ja contestarem a seguir en aquest moment. Per part d'aquest equip del govern se li ha contestat per part de la regió d'esport que s'ha fet tots els tràmits que s'havien de fer perquè vostè ha començat la pregunta parlant d'un cas d'assetjament laboral. No, vostè ha parlat. Vostè ha dit un presumpte cas d'assetjament laboral. I doi, l'equip de govern recuirà totes aquestes preguntes, i farà la tros de sabte qui vol parlar i totes les preguntes i se'ls traslladarà a l'empresa. Però li dic que el tècnic d'institucions esportives, que és la persona corresponent d'aquesta consistori, ha fet les passes que toqueaven, l'empresa que toqueava. Següent pregunta. Senyor Rosselló. Bé, jo abans de fer la pregunta sí que voldria fer un incís i ja m'ho permetrà la senyora Soler. I ja no va per vostè, sinó perquè és un parell de vegades que ho sento el mateix comentari. Quan jo, particularment, perquè ja puc xerrar per jo mateix, jo pel meu grup, quan li fem una pregunta, li demanem informació, és perquè considerem que necessitem aquesta informació per poder tenir una opinió formal sobre qualque assumpte en particular. Jo vos demanaria a tots, a tot, miro tothom, que intentéssim no fer servir la paraula polititzar en un sentit despectiu, perquè polític en feim tots aquí. En feim quan parlem del 31 de desembre, en feim quan arreglam una vorera. Val? Vull dir, jo m'imagino que vostès van referir que ho feim per interessos partidistes, si volguessin, però vos demanaríem si entre tots podien contribuir a no degradar més encara el concepte de la política, perquè és un poc el que feim. I ja passant a la primera pregunta, he vist que les àrees d'aportació ja estan tancades, com hem comentat el tècnic a la darrera plenària, però sí que, ja que duim res, 3-4 dies, no? que estan, diguéssim, acabades, per dir-ho de qualsevol manera, i un parell de punts. Ja han aparegut voluminosos, per dir-ho així, o deixar-les o fems fora de les àrees d'aportació. La meva pregunta és, la vigilància que vam adjudicar a una empresa, m'imagino que se farà a través de les càmeres que hi ha a l'àrea d'aportació. La càmera normalment, que jo hi he vist, enfoca exclusivament a dins l'àrea d'aportació. Per tant, si jo me demano, a partir del moment que només s'hi pot accedir en targetes, és que se mouen. Aquí se mouen. Les càmeres. Ah, d'acord. Però vull dir, jo el que volia demanar és,
La càmera té l'opció de gravar qualcú que des de fa, sense intervenir a dins l'àrea de deportació pugui fer qualque mal efecte quan deixar un voluminós de fora, llançar una bossa de fens part damunt de la barrera. És a dir, és possible que en les eines de vigilància que tenim se pugui vigilar no només l'interior sinó l'entorn de les àrees de deportació? Gràcies. Sí, és possible, i de fet demà li dic, la persona que va venir aquí a la passada plenària, que és el responsable de Gran, vendrà i tornarà a comprovar, perquè han tingut només un problema és en l'àrea de deportació de la deixalleria, d'acord? Que aquesta no ha anat bé, el tanquiment de l'àrea de deportació de la deixalleria no ha anat bé, és a dir, va anar bé dos dies, ja no tornarà bé la targeta, les altres han anat bé. Ens han deixat voluminosos només una àrea de deportació, que se destorren tot. S'ha mirat la càmera, avui dematí s'ha recuit, era com un matalàs vell, d'acord? I per tant, sí, i demà també, a la mateixa empresa, mirarà el tema de poder anar girant les càmeres, però són càmeres que van voltant, d'acord? Que ho sabien. Per ser que funciona molt bé de càmera, molt bé, a veure menys m'entén. Funciona molt bé, però perquè em poden multes, i tampoc no és el sentit de tot. És de que hi ha la deixalleria. La deixalleria, tothom que ha deixat coses de fora, a més, sabeu, nítid, jo crec que ho pot dir regidor, perquè realment el que fa l'empresa és que fa un mosó, ho passa a la policia, i sabeu nítidament la matrícula i el que fa tothom, puja, baixa, fan enrere, és a dir, la deixalleria sí que sabeu molt bé, és quan tramitam les denúncies aquestes, d'acord? Per tant, ara també és perquè en el contracte que hem signat, a partir de durant el primer any, hi ha d'haver persones físiques durant els dies les diferents àrees de portació. I això també supos que ajudarà a tot. Jo vaig dir, és un pot de temps, senyor Rosselló, d'acord? Senyora Vidal. Sí, gràcies. En relació amb els casos d'ocupació, que també s'ha xerrat un poc a la moció que havien preparat els companys, era per saber si a Felanitx hi ha casos d'ocupació, quants i si estan ara mateix en tractament. Gràcies. A municipi en general, me refereixi. Sabem d'ocupació és que mos hagin pogut donar qualque problema. O els que són d'edificació d'entitats bancàries que mos han demanat, perquè això en la nova llei te fan fer, els informes de vulnerabilitat, etc. Això, d'acord? Per tant, de tots no ho poden saber. Què va molt bé en cases d'ocupació? El veïnat. Això encara som poble, això m'agrada. És a dir, el veïnat que sent, tenen renova, sent, aviat telefonen i si la policia, és a dir, la setmana passada, dijous a vespre, em van treure un que anaven a ocupar una casa. Te troben en el moment que arriben, els pot treure de fora, d'acord? N'hi ha qui fan més via, treure'ls, i n'hi ha qui fan manco via, depèn també de l'entitat bancària que sigui, del propietari que sigui, depèn de moltes de coses. Sí, tenim constància de llocs que tenim ocupació, però no tenim lloc de per tot. Jo li puc dir, és que nosaltres coneixem actualment, però tampoc no és el lloc públic per dir-li qui o qui de saps, és a dir, me sap greu. Hi ha preguntes que no són per fer exactament a plenària, és a dir, n'hi ha que sí, però la policia en té constància, la guàrdia civil en té constància, jo suposo que se faran els tràmits. Que he de reconèixer que quan hi ha la denúncia, en 3 mesos, això sí que és veri que se fa ràpid. Si és particular de la vivenda, posa la denúncia, en 2-3 mesos, pues, sol em rebre sort de que és una altra. Senyor Hidalgo, ha abandonat la senyora amb sortir de la plenària? Sí. Vale, d'acord, que costis. Gràcies, senyor secretari. Digui, senyor Hidalgo. Sí, quina és l'intenció que siguin... és a dir, quina és l'intenció sobre els horaris de les pistes de pàdel de Porta Colom? Si només hora baixa o de matí i hora baixa? Perquè tenim entès que la gent també pues, demana que estigui obertes de matins. Gràcies. Gràcies, senyor Dalgo. Senyor Penya? Gràcies, senyora Bellesa. Sí, la intenció és poder mantenir quan tenim el servici consellería. Ara mesos d'hivern només tenim consellería a l'hora baixa. La intenció és que només se puguin utilitzar a l'hora baixa i els mesos d'estiu quan tenim consellería de matí a l'hora baixa que també se puguin emplear de matí. I segons el volum que vegem de gent o de demanda, pues estudiarem si ven, obrim nous horaris o no. Gràcies. Gràcies, senyor Penya. Senyor Mestre? Sí,
Sí, gràcies. Vull saber si aquest Ajuntament té en vigor un contracte per dur a terme les analítiques d'aigua potable. Gràcies. Gràcies, senyor mestre. Senyor Garzón. Gràcies, senyor Valdesa. Senyor mestre, sí, el tenim en vigor. I començaran aquest mes a pujar les analítiques. Del punt oest s'han de llefar 7 anàlisis de control més un supercomplet a l'any i del punt est 4 més un. O sigui que anem bé de temps per pujar les analítiques. Gràcies, senyor Garzón. Senyora Vidal, senyor Hidalgo. Sí, és una pregunta molt... molt breu. Les persianes de la biblioteca de Porto Colom, que s'han espanyades, no estaven en garantia ja? Gràcies. Gràcies, senyor Hidalgo. Senyora Mesquida. Sí, estas persianas no es que se hayan roto, es que se han retirado para tratarlas. Las están tratando por el tema del mar y de la humedad, pues es como son madera noble o, bueno, no sé tampoco técnicamente, pero necesitan un tratamiento especial por estar al lado del mar. Gràcies, senyora Mesquida. Senyora García. Sí, gràcies. A principi de legislatura, la senyora Cano i la senyora Obrador mos vareu anunciar la incorporació d'una nova figura en el CEIT de Felanitx, que era una mediadora cultural. També mos vareu fer saber que teniu dificultats per cobrir aquesta plaça o aquesta funció i que de manera provisional hi hauria una persona que faria les funcions de traducció, que la qual cosa és d'agrair. A un trimestre d'acabar el curs encara no tenim la funció de mediadora cultural, per tant, la pregunta és en quin punt està el tema, quines dificultats seguiu tenint, tindrem aquesta funció enguany, l'any que ve, heu desistit, com està el tema? Gràcies. Gràcies, senyora García. Senyora Obrador. Sí, gràcies. No, les problemàtiques són les mateixes, no trobam personal, de fet, ens ha costat bastant trobar aquesta lota que ara fa la funció de traductora. De totes maneres, crec que el servei que ens està donant ella és bo, no? Ha cobert la necessitat que teníem fins ara, per tant, hem pensat que va a curs amb ell, ja que també s'ha compromès a ajudar-nos i d'aquí ara l'any que ve, no hem desistit, seguirem cercant aquesta figura, inclús si poden combinar del molt millor. Gràcies. Gràcies, senyora Obrador. Senyora Vidal. Senyor Hidalgo. Sí, ja serà la darrera pregunta. Senyor Palmer, és un tema que deman bastant, però molt preocupa, i és l'encreuament entre el carrer D'Ameto i Call. Que és... No. D'Ameto i... Sí, no? D'Ameto i... Verònica. Ah, val. Sí. Que acaba Verònica, comença sí. Val, sí. Bé, Verònica barra D'Ameto i Call. se té previst alguna actuació perquè és un acorament molt, molt perillós. Gràcies. Gràcies, senyor Hidalgo. Senyor Palmer. Gràcies, senyora Valdesa, senyor Hidalgo. Bueno, sí, hem estudiat un... bueno, una cosa es posar badens, però clar, els badens molesten molt en els veïnats. Stop, és són aquests encreuaments problemàtics, difícils. Una altra cosa que havíem pensat era que enviar l'estop de banda, però és que no, pensant que encara serà més perillós. És una cosa que li donen voltes, també havíem mirat de canviar direcció, però clar, canviar una direcció, molt suposo canviar tota aquella zona per tema circulatori. Estem amb aquest tema, en tenim un parell de llots que també mos el veïnat mateix mos diuen, clar, de fer-ho només d'una direcció, altres bandes deixaran d'una altra banda. I clar, el tema és que molt de pipes, quan fas aquests canvis, arregles per uns, però també ho espanyes per uns altres. Estem amb aquest tema. Perdona, la possibilitat d'implantar un semàfor no s'ha contemplat o no és viable? Bueno, ho podem xerrar, ho pot xerrar en l'encarregat de circulació i després ho hem de rebatre en el que és l'equip de govern. I el tema és això, que són quines modificacions, qualque pila que s'ha de fer després
xerrant els veïnats de la zona per no fer això, per no arreglar-ho d'una banda i espanyar-ho més per l'altra. Gràcies, senyor Palmer. Senyor Rosselló. Sí, gràcies. Per seguir en el tema dels fens, si ens podria donar una explicació, una informació que potser m'ha passat, però a un solar, a una parcel·la en rústic de vores, el circuit de Sant Matamoros, s'hi acumulen els contenedors que se van retirar de la via pública quan va entrar, vull suposar que són els contenedors, perquè no crec que entenguin més, però que se van retirar quan va entrar la recollida selectiva en marxa, i voldrien saber si per què són allà, si és una qüestió temporal, si ha estat l'empresa, si ha estat l'Ajuntament. En definitiva, que m'ho donessin quatre senyes sobre això. Gràcies, senyor Rosselló. No, és una qüestió temporal. I en veurà més ara, l'he vist. La nit de dia 21, dia 22 d'abril, tots els de Porta Colom pelliran allà. És, clar, és justar-ho tot. L'empresa, que en aquest moment que és que fa la retirada dels contenedors, li hem de donar a nosaltres com a municipi un lloc proper, molt plantejar un altre més proper a Porta Colom, que jo crec que el senyor mestre, just que li digui, ja pot pensar on pensam, per posar-los-hi. Però, evidentment, s'aniran tots. Evidentment, s'aniran tots. De fet, l'altre dia parlàvem que els contenedors verds de rebuig que estan en bones condicions, un parell que els demanen nosaltres com a brigada municipal per quan vendran festa i per quan vendran tot això, però la resta la tornarà de l'empresa. D'acord? Però, és a dir, i no hi ha totes que van enllevar ja. Ja no hi ha totes que van enllevar. La pròpia empresa ja se n'ha duit ell, perquè tanmateix les ha de dur a reciclar, els ha de tornar, tot el que sigui, no hi ha tot el que van retirar ja. És a dir, van dur aquests a Sant Matamoros i els altres les posen en una parcel·la nostra que no s'hi pot accedir darrere, Porta Colom, perquè s'han de retirar. Senyora Vidal? Senyor Hidalgo? No? Senyors del bloc? Senyor mestre? Sí, havia de fer una altra pregunta, però ara se m'han set la bombilla amb aquest darrer, amb aquest darrer punt que ho està fet. Aquest contracte, desconec, li he de ser sincer, desconec que es contracta en quin termes parla dels contenidors que s'havien de retirar. Però aquest contenidor és l'empresa adjudicatària que se'n cuida de la seva retirada, està així posat en els plets i per tant l'Ajuntament no en pot treure aquest benefici, ho dic perquè aquest contenidor l'Ajuntament hagués pogut treure un benefici econòmic, però ventura no hi van caure quan era hora, ha estat ara que he pensat. Els contenidors de rebuig, els darrers que se van comprar, n'hi ha qualcun que se pot contar. Els que eren els iglús que diuen, vulgarment parlant, de recollida selectiva, no n'hi ha aquell que se pugui contar dret. No és per utilitzar, és el plàstic el que té valor. El plàstic, no, són de l'empresa que els retira. De fet, li diré més, hi ha ajuntament que encara no han implementat el porta a porta que mos han demanat si aquests estils se poden cedir temporalment i quan aquesta mateixa empresa han dit sí, bueno, però dur. I un d'ells, i ho entendran perfectament quan parlant de turisme de residus, que mos ha demanat si n'hi podien deixar els ajuntaments de Santanyí. Perquè els implementaran a partir de setembre es porta a porta, però estan notant bastant que un ajuntament molt promet ha implementat es porta a porta. Per tant, com que els iglús, però són de l'empresa, són de l'empresa. Jo li dic, de rebuig n'hi ha qualcun que els hem quedat nosaltres, els donem a la brigada i els de tenir controlat, és que estiguin bé. Ara els iglús estan... Següent pregunta, del bloc, ara ja han quedat el PSOE i Vots, ara ja podem anar demanant voltes constantment. Sí, senyor Rosselló? Sí, jo volia demanar... Ah, bé, doncs, jo no, és igual, la guardaré per la pròxima, una altra. Volia demanar al senyor Penya, sé que és un poc prest i que Pintura no s'hi ha empat en feina, però sí, ja hem pensat el canvi de format de la verbena de dia 28 de Sant Agustí, menys si ja els canvis que vostè va anunciar, o com a mínim que se va donar a entendre que aquell format necessitava, que tots vam estar un poc d'acord que havia d'haver qualsevol canvi, veurement si ja han començat a pensar alternatives o quins canvis podrien anar fent, simplement això. Gràcies, senyor Rosselló. Senyor Penya. Sí, aquest equip de govern ja ha començat a tenir reunions entre nosaltres sobre aquests canvis.
hi haurà canvis, hi haurà canvis dràstics. A part, també hem començat a tenir reunions amb empreses de seguretat perquè ens proposessin plans de seguretat, i no li puc anunciar encara més detalls, però sí que estem fent feina sobre aquests canvis que s'aplicaran. Gràcies. La pròxima Junta de Portaveus no, perquè serà un poc pre, però els primers que ho sabreu sereu de la Junta de Portaveus. És a dir, quan tinguem clar que se fa dia 28, farem la Junta de Portaveus. I li ho explicarem. Més preguntes? Sí, tornant a les xerrades que hi ha, aquest equip de govern té la intenció d'obrir xerrades aquí a Vallès, ho dic, perquè sí. Seríeu... És a dir, el millor tema de circulació d'aquesta barriada, per ventura se vol una mica lleugerit si arriba aquest dia. Sí, tenim previst obrir Esquerra aquí a Vallès, tenim 90.000 euros, crec, reservats en el pressupost, i com sempre en aquesta casa, no li sorprendrà, senyor Mesa, perquè el conec molt, quan tenim els dos bens, i hem anat, i tenim el vistiplau de tots els veïnats en els quals se'ls ha d'ocupar la seva parcel·la, clar, els que diuen, mos ho ha d'expropiar, evidentment, que és el que es fa per tot. I recordarà que els temps d'un govern del senyor Ximena d'Esbloc se va canviar el planejament urbanístic i se va decidir que el carrer Cavallet no s'havia de fer per expropiació, s'havia de fer per ocupació i no pagar res en els veïnats. Ara han hagut d'iniciar la modificació una altra vegada, perquè aquest equip de govern entén perfectament que tot i ser poc, volem expropiar perquè és el que entenem que correspon a tothom com s'ha fet tota la vida. Per tant, en aquest moment tenim els dobles un costat i hem iniciat, vull pensar, que han iniciat des d'Urbanisme i Secretaria, perquè crec que aquesta feina se va mandar fa d'haver 15 dies, que se fa aquesta modificació urbanística perquè passem d'ocupació per fer l'expropiació quan els veïnats estan decidits, és a dir, hi ha acord en el que s'ha d'expropiar que ha de veïnat. Hi ha el vistiplau de tots els veïnats i endavant. Per tant, hi haurem de passar per plenària. Per tant, ja li dic que haurem de passar per plenària. Espero que en el mes de maig hi pugui anar. Més preguntes? També tenen el temps de fer-ne llum, eh? Respecte a... És que no el volia fer de part, perquè és sobre la pregunta que li vaig plantejar, que demanava resposta oral. M'he dubtat de fer la pregunta perquè volia esperar a veure, a tornar a escoltar la seva intervenció en vídeo, però segurament, però m'ha parescut entendre que vostè deia, a l'hora de donar les dades sobre desnonaments, que, segons dades de la policia, de 200 oficis judicials que havien rebut, n'hi havia tant de 3 o 4 relatius a desnonaments. Però llavors, quan em parla de com els serveis socials han intervingut, m'ha parescut escoltar que són 9 casos. Per tant, no entenc, en tot cas, el nombre de casos allà on participa o intervé els serveis socials haurien de ser menors. I ja entenc que no tots és... Li explico. Normalment, quan és desnonament, el primer departament d'aquesta casa que intervé és serveis socials. Intervé ell. I tot, jo, nou, si tot haver trobat, mira, és un número que dins tot un any, que és el darrer estreny, normalment. La policia sols intervé quan des de jutjat si l'ista que assistes que la policia. Si no, no intervé. Només costa constància. I la policia té constància i li diu, demà faig un desnonament, però no em porta venguis. Demà faig un desnonament, però has de venir. I d'oi? No li notifiquin tots els desnonaments, no els notifiquin, és que té tots els desnonaments dels jutjats. No tot, és que té tots els desnonaments també de la Guàrdia Civil. Però la policia en altres no mos notifiquen tots els desnonaments. Els serveis socials no els notifiquen, No, és... Claro, no. La feina de serveis socials és prèviament, quan és particular, ciutadà, ciutadana, li han notificat un desnonament que probablement hagi anat a serveis socials a demanar ajuda. A 9 casos que hem atesos, però notificar, no ho notifiquen. L'únic que té notificació, 100% de tots els desnonaments és la Guàrdia Civil. L'únic.
a intervenir la policia. Sí. No sé si m'he explicat bé, jo crec que ha quedat clara. Més preguntes? Ja, per part meva, gràcies a darrere. Dissabte hi va haver una petita topada entre un cotxe i un trailer, o un remol de trailer, a l'aparquiment, o en el no aparquiment de les sortides i darrere de Campos. Volia saber en quin estat està aquest projecte, per sé que vàrem dur la modificació de crèdit d'ho fer dos mesos ja, pel punt de càrrega, si no recordo malament. Volia saber com està aquest projecte i a veure si aquest aparcament, quin tipus de vehicles hi podran estacionar. Gràcies. Aquest projecte està pendent. És una cosa que jo ja m'ho vull ser any, perquè avui de matí és un tema que he parlat amb l'interventor, tenim els dos mesos, ho tenim tot a punt d'executar, però ens falten dos informes. Un informe és el de carreteres, que està reclamat d'avui de matí, està reclamat, és a dir, no podem iniciar aquest tipus d'obres allà, que carreteres del Consell de Mallorca no m'ordona el vistiplau, evidentment, ho podem tindre en compte, a més, part de la rotona que han de modificar també farà s'accés aquí. I després, que queix, estem batallant, i el senyor Montserrat avui no és, però sé que també ha fet una gestió, i és que nosaltres el projecte inicial que vàrem passar eren, si no vaig malament, el interventor m'ho pot ratificar, eren aproximadament uns 900.000 euros. I mos han donat els dobbers d'aquests 900.000 euros. Però el problema és que ara el projecte definitiu només puja d'haver 700 i algo d'euros. Per tant, com a Ajuntament hem hagut de notificar en el Consell de Mallorca, dir, escolta, el projecte definitiu, a mi me sobren dos més, només són 700.000, i estem pendent que el Consell de Mallorca mos digui, va bé això. Per tant, estem pendent de dos informes. I mos urgent molt per començar, perquè tornen a tenir dos més retenguts en el pressupost, i jo això me causa sang. Ara ja són dos temes que tenim dos més retenguts en el pressupost que, com no, mos han trobat en problemes de tramitació al mig. Un és que Requi Vallets, i s'altres, perquè m'hem d'escarrer de Campos. Si poden continuar perquè han de... No en té ni idea, senyor mestre, com queda de semplària, no amplària, perquè jo sé que se fan un se sembra un abrat, se fa una cera que el tanca, se fan bastant d'aparcaments per persones amb mobilitat reduïda, se fa llots de càrrega elèctrica, per tant, no sé quin tipus de camió ni extensions podrà entrar, perquè no ho he mirat, se li he dit la veritat. Més preguntes? Simplement m'agradaria fer una firma, un comentari, l'afirmació que ha fet el senyor Rosselló. Nosaltres aquí estem per contestar totes les preguntes que se mos formulin. Vostè ha dit si era partidista o no era partidista, és a dir, no, és a dir, vostè fa la pregunta i nosaltres farem... se contesta qui consideri o la informació qui consideri, tothom ha de presentar la moció en qui considerin, i evidentment, senyor Rosselló, tots fem feina perquè Falaní pugui anar endavant, cadascú del lloc aquí vos en estem ubicats, però també arriba un dia que tot farem partit polític, és a dir, d'aquí tres anys i no sé què, vostè farà política, nosaltres farem política, la senyora Mesquí farà política i la senyora Vidal farà política. Efectivament, darrere qualsevol decisió que pren qualsevol persona que està en política hi ha una decisió política. No sé si... Simplement era això, he d'intentar... Ja no ho personalitzava amb vostè, perquè és una cosa que he anat observant a diferents plenaris que hi hem un pot tots, però intentar quantes esquerres que... Si vostè vol dir que jo faig una pregunta amb interès partidista, està en tot el dret del món, però que intentar no fer la pressió amb interès polític, perquè per interès polític hi són tots aquí, vull dir, al final la política és del vostre punt de vista, ja des del meu, a nosaltres des del nostre, intentar arreglar les coses, val? Intentar no denigrar el concepte, era simplement una reflexió que llançava, val? Si la valen, tot per vostres. No, l'acceptem perfectament perquè és del que se tracta. Per tant, sense més assumptes a tractar, s'aixequi la sessió.